Bon dia a tots i a totes. M'acompanya la doctora Mireia del Toro, que conduirà tota aquesta jornada. Jo sóc el doctor Antoni Román, sóc el director assistencial de l'hospital. És un plaer per mi donar-los la benvinguda a aquesta jornada de malalties minoritàries. I només dos o tres detalls que voldria subratllar. La benvinguda primer a tots els professionals, la benvinguda també als pacients, a les associacions de pacients, que són tan importants a l'hora d'anar progressant amb el terreny de les malalties minoritàries. És evident que la nostra institució, que és una institució, com tots reconeixem, molt gran i molt important, doncs té un compromís mantingut amb el temps, amb el pool i amb el problema del tractament i del diagnòstic de les malalties minoritàries. Això és un compromís mantingut. Som una institució que volem estar centrats en el pacient, en les necessitats del pacient, i que estem preocupats perquè els pacients doncs puguin accedir als millors tractaments i al millor procés diagnòstic possible. No? Com a exemple d'aquest compromís és la participació en programes com CESURS o xarxes europees, que som la institució que més participació té arreu de l'Estat. I això traduït vol dir, programes CESURS vol dir equitat pels malalts de tot el país, la possibilitat de que els malalts es puguin traslladar d'una altra part del país i poder ser atesos en un centre d'excel·lència, en un centre que pretén donar el millor que es pot donar. I a nivell de les xarxes europees, que també tenim la major participació, és una mica el mateix. No es tracta de que els malalts viatgin per Europa, però sí que viatgi el coneixement. No és el mateix doncs, que amb una malaltia minoritària puguis anar a un centre que tingui una participació en una xarxa europea amb la qual el cas concret doncs, pot ser valorat per experts de diferents parts del continent. I, per tant, això impulsa el que seria l'opinió experta, les segones opinions o l'opinió més experta possible. I això és particularment important en el cas de les malalties poc freqüents o minoritàries. No? Una paraula també sobre un altre aspecte important i és les relacions entre les associacions de pacients, moltes esteu aquí representades, i la institució. Aquí li hem volgut donar un nou impuls, hem creat l'oficina per les associacions de pacients, donant-li un nou impuls a la participació. Aquesta relació institucional que volem més intensa, si cap, entre la nostra institució i les associacions de pacients. I, per tant, jo crec que això també és una millora i d'això probablement la Mireia també us podrà explicar més coses. Jo no em vull allargar gaire més. Sabeu que teniu, és el compromís de la institució amb tot el problema de les malalties minoritàries i, per tant, això està així i continuarà així i fruit de tot això i com a visibilitat de tot això són aquestes jornades com la d'avui, no? Gràcies a tots per venir i us desitjo una magnífica i fructífera jornada. Moltes gràcies. Ara li passo la paraula a la doctora Mireia del Toro. Hola, bon dia. Jo reitero la benvinguda a tots els que esteu aquí, també a tots els que esteu connectats des de casa, que sabem que també hi ha bastanta gent. Donar-vos la benvinguda als companys, però sobretot i una vegada més a les associacions i als representants de les associacions, que és el motiu final, no?, de que nosaltres fem aquesta jornada, de que nosaltres fem totes les millores que estem intentant fer per l'atenció dels pacients i, com veureu, també les millores que estem fent tot amb el camp de la recerca. No? Recerca que moltes vegades ve impulsada pels propis pacients i molts dels projectes de recerca no estarien ara funcionant si no fos per l'impuls que va començar alguna família o alguna associació. Us volia una mica, com cada any, resumir el que ha sigut aquest any en quant a l'atenció a les minoritàries del nostre hospital. En aquests moments, i gràcies a que ens hem tingut que acreditar amb les xarxes recentment, doncs sabem que portem més de 30.000 pacients a l'hospital amb malalties minoritàries, que som a l'hospital de l'Estat espanyol probablement que té més pacients i amb un número més gran de malalties, i que probablement això, i per desgràcia, en comptes de decréixer, creix cada any, perquè cada any es diagnostiquen més pacients, sabem noves malalties, i bueno, hem d'intentar entre tots millorar el camí de totes aquestes persones i famílies. No? Un dels punts més importants que hem posat en marxa en els últims anys és que hi havia unitats i serveis que ja ho estaven fent bé i ja estaven amb uns programes de transició ja que funcionava molt bé.
S'ha posat en marxa el programa de transició a nivell global de l'hospital. Amb això tindrem una taula amb experiències dels professionals i els pacients que estan implicats, però creiem i sabeu que creiem que és molt important ajudar els adolescents i a les seves famílies en tot aquest trànsit des de l'adolescència a l'edat adulta. Com ja ha comentat el doctor Román, també tenim, s'ha obert l'oficina d'atenció a les associacions de pacients dintre de l'oficina d'atenció a la ciutadania. La idea és que nosaltres i per grups anirem contactant amb les associacions de forma activa, no? Per poder-vos presentar el programa, ensenyar-vos on estem, què és el que fem, però també, i teniu aquí el correu, qualsevol que es vulgui posar en contacte amb l'oficina doncs pot fer-ho ja directament perquè ja està en marxa. I després, com ara veureu, doncs, des de recerca també estem impulsant un gran projecte de teràpies avançades, algunes de les quals ja són una realitat, no? Hi ha, per exemple, teràpies gèniques en les malalties neuromusculars que a dia d'avui ja estan aprovades i ja s'estan tractant pacients. Ups. Esto no funciona. Ah. Com ja ha dit el doctor Román, doncs estem en un munt de xarxes, amb el que això representa de relacions entre professionals i de facilitar el camí, perquè estar en xarxes és una feinada, però la idea final de les xarxes és sobretot millorar el camí i la interacció entre professionals per facilitar els diagnòstics, els tractaments i que el pacient no tingui que viatjar, sinó que pugui realment la seva informació viatjar i el seu assessorament també. En quant a recerca, aquest any, bueno, aquests dos últims anys s'ha treballat molt en fer una nova definició i reestructuració de tot el que és l'Institut de Recerca de l'Hospital. Com veieu aquí, al final s'han fet 5 grups, que són els ECORES, que són, ECORE vol dir doncs, un grup de col·laboració, ho teniu aquí, no? De col·laboratiu entre els diferents grups que participen en el mateix tipus de malalties o entre diferents grups molt de recerca bàsica i més de recerca clínica. I hi ha un que és el de les malalties rares i malalties pediàtriques, on s'ha fet, a més, un hub de recerca pediàtrica, i tot aquest grup de malalties rares ho coordina el doctor Pere Soler. No? Això és una mica perquè veieu els resultats que tenim en recerca. No? Ups, sorry. Tenim més de 275 assajos clínics amb malalties rares, amb altres malalties hi ha més, no? Però només amb malalties rares hi ha 275 diferents assajos clínics. És veritat que molts d'ells, no, la meitat o així, seran de teràpies oncològiques noves per càncers raros, però també per altres malalties. I en aquests moments també som a l'hospital amb major número d'assajos. Bueno, un munt de publicacions, també molts projectes competitius, no? De recerca bàsica per trobar i entendre les malalties minoritàries i intentar trobar els nous tractaments. I bueno, aquí veieu el nombre de malalties minoritàries en què els diferents grups de recerca bàsica estan treballant. Bueno, amb tot això, sempre fem aquest resum, no?, del que ha sigut l'any i ara us volia donar de nou la benvinguda a la jornada, que per no retrasar-nos més començarà ara. Hi ha una primera, tenim el gust de tenir aquí la Cristina Mayol, que ens explicarà una mica el desplegament de les xarxes d'unitats d'expertesa clínica, que sabeu que és un pas molt important, no?, per poder millorar l'atenció als pacients amb malalties minoritàries, no només des dels centres experts, sinó amb tot el seu camí dintre també dels diferents nivells assistencials i de territori. Després tindrem una taula d'avenços en el diagnòstic, en aquest cas parlarem de fibrosi quística i del difícil camí que tenen alguns pacients per arribar a un diagnòstic amb el testimoni d'una família i que moderarà la doctora Marguilarte, que és de la unitat de l'ergologia de l'hospital. I després tenim la taula de transició en la que moderarà el doctor Antonio Moreno, que és el cap de pediatria i un cocoordinador del programa de transició i que comptarem també, evidentment, amb el testimoni de pacients que n'estan o han acabat just aquest procés perquè ens expliquin la seva experiència. I ja sense més, donem pas a la primera taula. A la primera ponent, que és la Cristina Mayol. La Cristina Mayol és la cap del programa de malalties minoritàries del Departament de Salut del CatSalut i ella és la que coordina la Comissió Assessora de Malalties Minoritàries i, a més, és la coordinadora de tot el desenvolupament del programa d'atenció a les malalties minoritàries del Departament. Gràcies.
Gràcies a l'audiència i a l'oportunitat de participar en la jornada d'avui, els que esteu connectats virtualment també. No sé com de familiaritzats estareu amb el contingut d'aquesta xerrada, que serà més aviat un repàs de tot el que s'ha volgut impulsar a nivell de l'administració, del Departament de Salut i del Servei Català de la Salut en matèria de malalties minoritàries. Alguns dels conceptes ja s'han mencionat a la introducció, però intentarem que sigui amigable i que puguem anar seguint tot el que s'ha fet, no? Que afortunadament, doncs, a nivell de política de salut hi ha moltes evidències fins ara. Sapigueu també que al Servei Català de la Salut tenim una bústia dedicada a les malalties minoritàries, que sempre aprofitem per mencionar-la, i que el programa de malalties minoritàries s'emmarca a l'àrea assistencial, en concret a la Gerència de Processos Integrats de Salut. Llavors, no ens entretindrem, però tots els que esteu avui aquí probablement esteu familiaritzats amb el encara tortuós recorregut que experimenten molts pacients amb malaltia minoritària per poder arribar a una unitat diagnòstica, a una unitat que tingui coneixement d'expert dels seus símptomes, de quines opcions de tractament pot tenir, i encara coneixem, no?, de prop molts relats que han experimentat, doncs, aquesta gimcama, per dir-ho d'alguna manera, per poder assolir una oportunitat que en molts casos és de cura del pacient i de la família, perquè desafortunadament per molts diagnòstics de malaltia minoritària no tenim encara tractaments i en molts pocs casos són curatius, no? Llavors, a nivell de repte de salut pública, això s'evidencia doncs a partir dels anys 90-2000, on es posa sobre la taula aquestes xifres, no? Tot i que individualment les malalties minoritàries afecten a molts pocs casos, que tenen una prevalència inferior a 5 de cada 10.000 habitants, doncs si sumem aquests individus ens trobem entre, i tenint en compte que hi ha més de 7.000 diagnòstics, no?, ens trobem amb una quantitat de 300.000 persones a Catalunya, 3 milions a Espanya i 30 milions a Europa, no? Llavors, això és el que fa sobre la taula la necessitat de tractar aquesta situació com un repte de salut pública. I tot i que són molts diagnòstics, tots tenen una sèrie de característiques en comú que estan resumides aquí baix, no? La manca de classificació en els sistemes habituals de salut, el fet que afecta múltiples òrgans, que són cròniques, que són discapacitants, que moltes no tenen tractament eficaç, ja s'ha comentat, que hi ha un problema d'aïllament i d'invisibilitat, etc. No? Llavors, per tots aquests motius, avui doncs, centraré una mica aquesta exposició en el que s'ha fet a nivell de la Comunitat Autònoma de Catalunya. Hem de partir de la base que a nivell estatal, i fins i tot m'atreviria a dir a nivell europeu, som un territori que afortunadament ens hem avançat, no? o com a mínim hem agafat el tren que va promoure la Comissió Europea des de l'inici. És a dir, tenim un recorregut ja de 14 anys des que es va crear la Comissió Assessora de Malalties Minoritàries. Aquesta comissió, des del seu inici, el 2009, va posar sobre la taula, no?, federacions de pacients, amb pacients en primera persona, el Departament de Salut, el Departament Social, el Departament d'Educació, professionals sanitaris, societats científiques, bioètica, no? És una composició molt multidisciplinar i interdepartamental, i des del 2009 es va centrar per definir quines haurien de ser les bases per impulsar el model d'atenció a les malalties minoritàries a Catalunya. I com que això té lloc de manera contemporània als documents que surten normatius a nivell de la Comissió Europea, doncs es puja en aquest tren, no?, i es decideix apostar per als mateixos grups temàtics de malalties, intentant que es doni cobertura al màxim de diagnòstics possibles, i d'aquesta manera també serà més plausible que hi hagi un pla d'acció per qualsevol individu, independentment del seu diagnòstic. I això també té lloc, bueno, la veieu allà en color groguet, la comissió assessora, que es diu CAM, en dues emes, i això doncs, té lloc de la mà de moltes altres actuacions, com és cap del programa d'harmonització farmacoterapèutica, que no només és per tractaments orfes, però que tindrà un paper molt rellevant en l'aprovació d'indicacions d'ús i d'equitat d'accés, el cribatge neonatal, totes les malalties que es criben són malalties minoritàries, i a més amb aquest símbol que vol representar una mica la participació de pacients i de famílies, no? Es posa sobre la taula aquest ambient on s'evidencia què estan reivindicant els pacients i les famílies, què coneixen els professionals i què pot fer l'administració per construir un ambient que vagi en favor de millorar la situació. Llavors,
Això, al final, després de diversos documents, no, es tradueix en la designació d'unes xarxes, que són les XUEC, que ara us comentaré breument, i que no serien possibles sense el fet de que en el nostre territori tenim molts professionals i molts centres, no, com és avui l'Hospital del Vall d'Hebron, que fa molts anys que han dedicat esforços per crear unitats multidisciplinars, per ser capdavanters en model d'atenció, en recerca. Llavors, ho dic perquè és una situació que en altres territoris no es dona, no? No tenen aquesta possibilitat de reconèixer i aprovar equips que ja tenen una trajectòria de molts anys en aquest àmbit. Llavors, molt breument, el que diu el model d'atenció són dos objectius principals. El primer és millorar la qualitat i l'accés en unitats especialitzades, i això és el que anomenem majoritàriament, no?, les UECs, que treballen en xarxa, i assegurar que reconeixem aquells que ja tenen una trajectòria, és a dir, no es creen de novo, no podem crear equips de referència quan no existeixen. No? Llavors, si tenim la fortuna que sí que hi ha moltes dinàmiques al territori, doncs reconeixem-les i donem-los les eines perquè puguin ser visibles i accessibles per a qualsevol pacient. Assegurar el treball en equip multidisciplinari, que serà imprescindible la tasca de la gestió de cas, i el que és un repte també, que és fàcil de dir però no tan senzill articular, no? Aquestes unitats multidisciplinars que s'han pogut construir a nivell de cada hospital, que puguin fer xarxa, no?, que sumin esforços, que consensuïn coneixement i directrius amb altres unitats que ja poden ser a nivell autonòmic, no?, a nivell de Catalunya, en el context de la XUEC, a nivell estatal o a nivell de les European Reference Networks, a la Comissió Europea. I la segona part del model, que aquí és el valor afegit que es pretén, sobretot, impulsar Catalunya, no?, que és un tema també de mida, no?, del nostre objectiu, que és no només posar en contacte aquests equips experts, sinó fer que construeixin una xarxa amb tots els dispositius de proximitat del domicili dels pacients i de les famílies. És molt habitual que hi hagi una desconnexió, no? Sabem, a més, que aquests equips acostumen a estar en hospitals d'elevada complexitat i terciarisme que acostumen a estar a prop de Barcelona, no? Llavors, millorar aquesta capacitació amb altres dispositius que estiguin més amb una cobertura més igualitària, no?, respecte a la residència dels pacients. I no només des del punt de vista de salut, sinó també a nivell de coordinació amb elements de l'entorn social, educatiu, del treball, etc. Perquè sabem que aquestes necessitats són molt transversals pels pacients de malalties minoritàries i les seves famílies. Llavors, això és bàsicament el repte, no? Dèiem que afortunadament hi ha moltes iniciatives d'equips experts que han funcionat, però fer que això sigui una xarxa harmoniosa, no?, i que hi hagi la capacitat de manegar aquesta cohesió, no només entre les unitats expertes, sinó la resta de nivells assistencials i de dispositius del territori. Llavors, les UEC compleixen una sèrie de directrius i de criteris que es treballen amb professionals i amb l'administració. Aquí veieu una mica les diferents dimensions que aglutinen i per les quals són avaluades per l'Agència de Qualitat i Avaluació de Tecnologies Sanitàries. Es treballa en el llistat de malalties, amb identificació de codificació orfa, amb el procediment i equipaments que cal tenir present en una unitat experta, quins equips, quins professionals, i molt important, amb quin pla funcional, amb quina proposta d'acompanyament del pacient, amb quina transició de l'edat pediàtrica a l'edat adulta i, evidentment, amb una certa activitat, no? Si estem parlant de condicions molt poc prevalents, també serà un element a tenir en compte de quants d'aquests diagnòstics, doncs, s'han pogut conèixer a la unitat. Llavors, el que també és molt, molt important i s'ha mencionat avui, en totes les XUECs per grups temàtics de malalties minoritàries, igual que la Comissió Europea, quan diem grups temàtics ens referim a les malalties minoritàries metabòliques hereditàries, a les neuromusculars, a les renals, a les immunodeficiències primàries, etc. Doncs en aquestes XUECs estan en comú aquells equips que també són CESUR pel sistema estatal i que també són reconeguts com a membres de ple dret en les xarxes europees de referència. I precisament el que pretén això és el que s'ha comentat abans pel doctor Roman, no? La Comissió Europea impulsa que viatgi el coneixement. Llavors, si tenim l'oportunitat de crear aquestes xarxes i que funcionin i que integrin el coneixement que es generi a nivell d'Europa i a nivell d'Espanya i que això es comparteixi, doncs farà que hi hagi aquesta equitat d'accés a les teràpies avançades, al diagnòstic genètic, a l'assaig clínic, etc. A més, els membres que formen part d'aquestes unitats treballen una sèrie d'objectius, no?, com és el consensuar protocols, millorar la capacitat diagnòstica, fomentar projectes transversals de recerca, els protocols de transició,
compartir el coneixement. Molt important també continuar col·laborant amb les associacions de pacients, que quedi per davant que tant el col·lectiu de professionals com l'administració és molt conscient de fins ara si hi ha hagut alguna tasca facilitadora d'acompanyament, de suport, aquesta tasca l'han dut a terme els pacients, les seves famílies i les associacions, no? Llavors, això és una cosa que es reconeix des del primer moment i que es pretén potenciar perquè al final els majors experts són precisament els pacients i les associacions. Llavors, tot això ara mateix ha conduït en aquesta fotografia, hi ha una desena de xuecs en aquests moments. Per totes elles es designen unes unitats de referència pediàtrica i unes unitats de referència en l'adult. I tot i que són sigles, no? Però ja us podeu imaginar més o menys per on van, no? L'Hospital Partaulí, l'Hospital de Santa Creu i Sant Pau, l'Hospital del Mar, l'Hospital Vall d'Hebron, l'Hospital Clínic, l'Hospital Germans Trias i Pujol, l'Hospital del Mar, etc. Per cada grup temàtic s'ha fet una avaluació curosa d'on tenim expertesa en el nostre territori i com podem facilitar que no es construeixin referències inequívoques. És a dir, que no singularitzem tant com perquè hi hagi molts diagnòstics que no tinguin cobertura, però que tampoc generalitzem tant com perquè un pacient s'adreci a una unitat que no ha vist mai un cas com aquell, no? O que no té el coneixement, que això a vegades, doncs, pel que han reportat les famílies, ha passat. Llavors, doncs, el repte que us comentava és que totes aquestes unitats estan a l'àrea de la Regió Sanitària de Barcelona. Llavors, és una cosa que és esperable, no? Que és un tema vinculat a la complexitat i a la densitat de població, però que hem de fer que puguin ser d'ús o que puguin ser de benefici per qualsevol pacient, no? I llavors, doncs, és el repte que ens enfrontem ara. Afortunadament, a nivell normatiu a Catalunya, el Pla de Salut contempla potenciar les XUECs i la seva integració en fluxos territorials i la seva cohesió amb el CESUR i amb les ERNs. Crec que, tot i que és un document molt polític, per dir-ho d'aquesta manera, al final és la base per la qual l'administració treballa i penseu que hi ha moltes condicions molt més prevalents i també hi ha moltes necessitats i cròniques i millorables que no tenen una menció específica al Pla de Salut, no? Llavors, això és una aposta que facilita molt l'impuls a nivell administratiu. Aquesta gràfica el que pretén resumir una mica és com és d'ambiciós el que s'està portant, eh? Que és un model que ja ho podeu visualitzar, no? Va a màxims, busca una màxima coordinació, el coneixement expert, l'atenció de proximitat, el seguiment compartit. Llavors, avui dia encara hi ha un llarg camí per recórrer perquè això sigui una realitat per tots els pacients, però hi ha una aposta i uns anys significatius de trajectòria per fer que això passi, no? Llavors, el loop de l'esquerra és on s'han dedicat fins ara molts esforços, no? En acreditar aquestes unitats. De fet, és un repte fer que hi hagi aquest sentiment de xarxa, no? Aquesta cohesió, que es vinculi amb els CESUR amb les ERNs, que documentin un registre poblacional que funciona amb el catàleg d'Orfanet. És una cosa que passa a Catalunya, Espanya i al món. No tenim bones dades de prevalença i d'incidència dels diagnòstics de malaltia minoritària. I això és simplement per una qüestió que els codis que s'han utilitzat durant tots aquests anys són de base estadística. És a dir, les condicions molt poc prevalents majoritàriament no tenien codis propis o codis unívocs. Llavors, els pacients de malaltia minoritària han estat sempre catalogats en calaixos desastre, no? Hi ha altres trastorns del neurodesenvolupament i altres condicions no especificades, no? Llavors, això ens dona unes dades molt inexactes. Llavors, a partir d'aquest registre, comencem a tenir realment on estan aquests pacients, quin ús de recursos tenen, quants casos tenim a Catalunya, etc. Llavors, la segona part, i m'agradaria saber ara mateix, no?, quants de vosaltres coneixíeu aquestes iniciatives, no?, de designar XUECs, d'impulsar la coordinació territorial. Llavors, fa falta encara una feina molt significativa en què hi hagi aquest coneixement de les unitats, en treballar per l'accés equitatiu, en fer que s'estableixin aquests seguiments compartits, és a dir, davant d'una sospita que podia haver-hi una condició minoritària, facilitar el més aviat possible un contacte amb una UEC que té totes les peces necessàries al puzzle, el diagnòstic genètic, l'equipament, l'equip multidisciplinar, la gestió de cas, i un cop s'ha fet aquesta fase més aguda, no?, de procés diagnòstic, poder seguir el pacient en la mesura del possible amb els seus recursos d'atenció primària i comunitària, perquè allà és on tindrem la connexió amb l'atenció primerenca, amb la rehabilitació, amb la salut mental, amb l'ambulatori, etc. No? Llavors, ara hi ha molta feina per fer que això sigui una realitat. Llavors, que sapigueu que en aquesta direcció hi ha moltes iniciatives que s'estan impulsant ara mateix, no? Una, no sé si haureu tingut oportunitat de veure, però s'han publicat
tota una sèrie de recursos per professionals, però que també són accessibles per pacients i per famílies, per grups temàtics de malalties minoritàries, des d'un mapa amb coordenades, amb localització, amb adreces de contacte de les web, un altre de continguts de criteris de consulta i derivació. És una primera proposta, no? Mitjançant el reconeixement de quins símptomes o de quines sospites podem identificar que aquell cas és susceptible de ser consultat amb una web. I, a més, altres continguts, no? Sobre les malalties incloses, els recursos per professionals, etc. Una altra iniciativa que s'està duent, que esperem que també surti properament, és un vídeo divulgatiu, perquè tot això que us he explicat, absolutament tot, està publicat al Canal Salut, al web, les convocatòries, els criteris, els continguts web de les resolucions, els llistats de malalties. Però sí que és veritat que, bueno, doncs és un document, són documents més farragosos, no? Llavors, amb aquest vídeo el que es pretén, per exemple, no? Que pugui visualitzar-se en tots els centres de Catalunya, que duri un minutet o dos i que presenti realment quin valor afegit té aquesta coordinació amb les unitats d'expertesa clínica, que ho coneguin els professionals, i eliminar reticències de que al final és posar-se la pell del pacient, no? I saber cada professional què pot aportar en benefici del seu seguiment i què ens agradaria a tots, no? Des de l'expertesa i en equilibri amb la proximitat. Llavors, un altre projecte molt rellevant és un projecte de millora de la coordinació territorial. Això que sona, no? una declaració d'intencions, però que, com, què vol dir que hi ha al darrere? Doncs al darrere vol dir construir eines per operativitzar aquest seguiment compartit. Doncs des de formularis de derivació específics a les UEC, amb quines eines de telemedicina o telecomunicació podem afavorir aquest seguiment compartit, on estan les barreres administratives, on està el desconeixement sobre com contactar les UEC, com superem aquesta inèrcia de sectorització territorial, no? Que tothom tenim les nostres zones de referència, que no tenen per què coincidir amb on està la UEC d'especialitat amb aquell diagnòstic, no? Llavors, això és el que pretén aquest projecte i per impulsar-lo, doncs, es farà amb un suport metodològic, no? Amb metodologies àgils, per intentar, amb el mínim de burocràcia possible, canviar una mica aquesta dinàmica i facilitar el seguiment compartit i fer-ho amb el mínim de temps possible i, si pot ser, també amb el mínim de cost possible, no? I detectar, doncs, on estan els recursos, quines eines necessitem i que d'això en generi un pla d'acció que en un futur pròxim, doncs, també materialitzi aquest seguiment compartit amb les UEC. A més, s'està treballant també en una sol·licitud de derivació estructurada. Això ja és una realitat que encara no està materialitzada perquè s'està treballant, però que facilitarà molt. Penseu que a Catalunya tenim un repte, eh? Les UEC estan integrades per hospitals de sistemes que funcionen amb sistemes tecnològics diferents, no? Llavors, no sé si heu sentit a parlar de la història clínica compartida i de l'IS3, però que això és l'eina per la qual hem d'apostar i que qualsevol hospital de territori o fins i tot també, perquè no, en alguns casos des de l'atenció primària, es puguin vehiculitzar sense necessitat d'intercanvis de telèfon, de trucades, de portal d'urgències. Sabem molt bé, no? com fins ara ha funcionat això i no ho solucionarem d'un dia per demà, però la idea és que hi hagi un horitzó proper perquè això passi. I finalment, i amb això ja acabaré, també s'ha posat a punt una eina per mesurar l'experiència del pacient. I per què dic tot això? Perquè en realitat, quan s'ha definit tota aquesta política sanitària, empoderar les UECs, fer que treballin en xarxa. Al final, l'objectiu que persegueix és canviar el paradigma, no?, de l'experiència del pacient, tot allò per lo qual fins ara s'està reivindicant que cal millorar com funciona l'atenció integral. Llavors, si fracassem en això, és a dir, si els pacients i les famílies no teniu la sensació que sou atesos per una xarxa, que hi ha un contacte entre la unitat de referència experta i el professional proper al domicili, que se us ha facilitat un accés, que heu participat en les decisions, no? Tot el que aposta el model no tindrà sentit, no? O sigui, hi ha moltes unitats que ja existien en el territori. Llavors, si ja continuen treballant de forma individualitzada, per dir-ho així, doncs no haurem tingut èxit amb la implementació. Per tant, és molt important, doncs, veure si és plausible aquesta percepció de millora del procés assistencial. Llavors, aquest qüestionari ara s'ha fet una primera mostra durant el 2022 a Catalunya. Hem de ser conscients que aquesta primera mostra és un punt de partida. Hi ha xuecs que tenen més anys de recorregut, n'hi ha d'altres que tot just acaben de designar i n'hi ha encara que falten, no?, per cobrir grups temàtics, però sí que veurem, doncs, d'on partim. I les preguntes que conté aquest qüestionari, doncs, pregunten sobre l'atenció, sobre l'accessibilitat a la unitat, sobre com se li ha compartit la informació, com és l'entorn i l'espai de la consulta, si és multidisciplinar, quin tracte i quina confiança, quina coordinació es percep i quina és la visió global.
Llavors, en aquesta primera ronda s'han enquestat 1.600 persones i que inclouen tant pacients com a cuidadors. Això és molt rellevant perquè malaltia minoritària no només pel fet de que moltes són pediàtriques, sinó perquè moltes són discapacitants. Per tant, hi ha molts cuidadors afectats en el seguiment dels pacients. Llavors, doncs, l'eina es va validar per ser d'utilitat pels dos perfils d'usuari. I aquí veieu una mica aquests resultats. Els tenim disponibles per XUEC, per grup temàtic, però el que us presento ara és la visió global de Catalunya, de tots els perfils, que estem parlant de més de 3.000 diagnòstics i amb moltes unitats implicades. I amb aquest codi de colors es veu breument on hi ha aquells usuaris que han tingut l'oportunitat de ser atesos en una UEC, valoren amb color verd, que es vol dir indicadors molt bons, que doncs, la resposta és molt bé, gairebé bé, sempre, no? I uns altres que estan en color groc, que són més estàndards, que no arriben a l'excel·lència, tot i que majoritàriament surten prou ben valorats, i uns altres en color vermell, on els pacients i les famílies reporten que encara tenim una àrea de millora identificada, no? Llavors, a primer cop d'ull ja podeu veure que, afortunadament, doncs, l'acollida i el primer contacte, el funcionament de l'equip, la informació per resoldre dubtes, tot això té molt bones valoracions. Àrees que encara podien millorar però que surten prou bé, doncs, per exemple, és l'adaptació del centre a les seves necessitats. I on tenim el vermell és precisament el que som molt conscients que encara falta construir moltes eines i molts ponts, no? Que és aquestes dues últimes, de que no hi ha encara molts seguiments compartits i que hi ha professionals aliens a les UEC que no tenen aquesta coordinació, que no coneixen el cas i que eines com la història clínica compartida i aquest projecte de millora de coordinació pues, hauran de facilitar. I res, una mica aquest és el missatge, que hi ha molt camí per recórrer, però afortunadament a Catalunya se n'ha recorregut molt i que abracem aquesta política, no?, de fer que viatgi el coneixement i de posar-se en la mesura del possible pues, en el lloc del pacient i les famílies per millorar l'atenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Cristina. Com t'has adaptat també al temps, tenim espai per una pregunta, que la tenim aquí. Si algú li vol fer alguna pregunta, és un moment que podem aprofitar, que està sempre superocupada. El doctor Moreno té una pregunta. Esta hoja de derivación, ¿no? Para facilitar, porque a veces también, o sea, es difícil por un lado coordinar desde los grandes hospitales a los pequeños, a la primaria, pero a veces también cuesta, ¿no? El enviar estos pacientes, porque a todo el mundo le gusta tener su paciente, ¿no? Y que al final haya la cultura compartida está muy bien. Y te quería preguntar, con respecto a los cuestionarios, ¿no? Que habéis diseñado, ¿no? Que creo que también es una iniciativa muy buena. ¿Cuál es un poco la idea? ¿La idea es que son cuestionarios que vais a pasar vosotros o estos cuestionarios también se podrían compartir para tener un cuestionario estandarizado que se pase desde cada CHUEC? La idea es que haya cierta periodicidad a nivel de sistema, ¿no? Evidentemente, els canvis no repetirem el qüestionari en 6 mesos perquè probablement no serà un temps suficient per valorar un canvi, però sí que és una eina que s'ha posat molt esforç en validar-la. M'he estalviat el recorregut, però penseu que hi ha gairebé 2 anys al darrere, des de que es valida l'anunciat, la prova metodològica, que realment serveix per obtenir experiències tant del pacient com del cuidador, el pilotatge, etc. Llavors, tot aquest esforç que s'ha dedicat també el posem a l'abast dels proveïdors, és a dir, si vosaltres, no, o un altre centre té interès en utilitzar aquesta eina que s'ha validat per l'administració i que pot servir també per mesurar experiències internes, doncs nosaltres la posem a l'abast. Si és veritat que aquests primers resultats, que sí que els tenim disponibles per xarxa i ja tindrem oportunitat de revisar-los, no els podem desgranar ara mateix per proveïdor, no? Perquè s'han pensat perquè fossin representatius dels pacients atesos en la xarxa.
però això anirà veient-se una mica també amb el volum de pacients, no? Que en alguns casos, doncs, per determinats diagnòstics, hi ha poquets per centre com per singularitzar d'aquesta manera. I a més, pensem que podíem acabar interrogant tots les mateixes persones de forma recurrent, no? I tampoc és la intenció que prou feina tenen les famílies. Però sí, vull dir, si voleu i teniu interès, en parlem. Jo crec que serà important que ens organitzem, no? Perquè a nivell del CSUR, de les ERNs, estan demanant qüestionaris d'experiència al pacient. Si aprofitant ja l'esforç que heu fet en els diferents centres, ens podem posar d'acord per passar una enquesta a l'any a tots i que ens serveixi a tots, doncs, no, està superbé. O sigui, moltíssimes gràcies i que segur que us contactarem. Molt bé, perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, Cristina. Gràcies. Ara donarem pas a la segona taula. Mentre es van col·locant, us volia dir que, a més, avui tenim, coincideix la nostra jornada, però és que era impossible canviar-la de dia, amb la presentació al Parlament des de la Plataforma de Malalties Minoritàries de Catalunya d'un treball que vam fer durant uns anys de percebre les necessitats i el camí dels pacients amb malalties minoritàries. Aquesta presentació és a les 12:30. Evidentment, jo no hi diré. Però sí que aniran, per exemple, l'Antonio Cabrera i el Jordi Cruz, que són representants de FEDER, que tot i així han buscat un moment per venir a acompanyar-nos, amb la qual cosa els hi vull donar les gràcies expressament. I segurament hi ha altres companys de les associacions que avui no hauran pogut venir, doncs, perquè han d'anar allà. No? Però bueno, que us volia donar les gràcies i donem pas a la següent taula, que la coordina la doctora Mar Guilarte, que és metge adjunt del Servei de l'Urologia de l'Hospital i, a més, és membre del grup de recerca i que us presentarà el resto de la taula. Moltes gràcies, Mar. Molt bé, doncs moltes gràcies, Mireia. Abans de començar, donar-vos les gràcies a tots els que esteu aquí i també als que ens esteu seguint des de casa. Començarem aquesta taula rodona d'avui, aquesta primera taula, que hem titulat Avenços en el diagnòstic i en el tractament de les malalties minoritàries. L'objectiu és valorar a través de testimonis de pacients, però també dels metges, no?, que estan implicats en diferents malalties minoritàries, com hem avançat realment amb el diagnòstic i amb el tractament. Veureu el programa que primer començaria la doctora Garner i el Xavi, que us presento. El Xavi Godoy és un pacient afectat de fibrosi quística i ve en representació de l'Associació de Pacients de Fibrosi Quística. I després seguiríem amb la segona part, però canviarem per problemes d'agenda del doctor Hernández. Però, a més, crec que aquest canvi sumarà amb el resultat d'aquesta taula perquè realment primer diagnostiquem els pacients i per poder decidir un tractament necessitem un diagnòstic. Aleshores, començarem amb la primera part de la taula, amb el que participaran l'Agnès Bergua, que és mare d'un pacient del Carlos, afectat d'una malaltia minoritària, i el doctor Hernández Vara, que és neuròleg de l'hospital i membre de la Comissió de Malalties Minoritàries, i ens explicaran quin és el procés diagnòstic, però en aquest cas no hem titulat amb un títol doncs, molt, molt atractiu, que és l'odissea diagnòstica, que malauradament ens trobem moltes vegades en pacients afectats de malalties minoritàries. Començarem amb Agnès. Hola, bon dia, benvinguda. Explica'ns, quina és la teva odissea particular? L'odissea ha estat llarga. Ara que escoltava això de la Cristina, trobo que és importantíssim tota aquesta tasca multidisciplinària, totes les UECs aquestes, trobo que és importantíssim. La meva experiència, el meu fill ara té 38 anys, va néixer l'any 85, al principi tot semblava que anava bé, el primer any de vida normal. Sí que va tenir, li va costar una miqueta arrencar perquè va tenir una bilirrubina una mica alta, però una vegada solucionat aquest primer episodi, doncs ja el primer any de vida va anar creixent, una evolució normal. I res que ens donés cap llum d'alarma. Sí que la primera preocupació va aparèixer quan li va costar una miqueta començar a caminar, cap a un any, però bueno, a l'any i mig ja caminava sol, tampoc no era un retard molt desmesurat, però a partir d'aquí sí que ja hi havia detalls que la parla, sobretot, el llenguatge, molt aturat. Va començar a dir 3-4 paraules, de fet són les mateixes paraules que diu ara, com a tals paraules, i aquí es va quedar estancat. Aleshores sí que ja el seu pediatre ens deia no, tranquils, perquè cada nen té el seu ritme, no us amoïneu, se li ha de donar temps,
però bé, ja anaven apareixent cada vegada, a mesura que passaven els mesos, anaven apareixent més símptomes de que un retard cognitiu i més coses ja molt preocupants. Comencem logopèdies, comencem psicòlegs, en fi, tot el que vam poder. Vam anar a Sant Joan, a Sant Joan de Déu, a neurologia, i el metge, el neuròleg, va demanar, quan tenia, jo crec que estàvem en 3, cap a 4 anys, el nen, va demanar un TAC, una ressonància magnètica, i allà sí que es va veure que hi havia una lesió cerebral important, que és una desmielinització. El primer que ens va dir el neuròleg és que probablement seria un procés evolutiu degeneratiu i que, per tant, tindria un desenllaç fatal en un termini relativament curt, però bé, després ja es va anar veient que no, que no era així, perquè no, el seu estat de salut no es deteriorava i després també es va anar comprovant amb les proves que la lesió estava allà i s'havia produït en algun moment i es va començar a intentar buscar quina havia estat la causa d'aquesta lesió. Es van fer proves metabòliques, proves genètiques, res no va donar cap mena de pista, tot sortia bé. I bé, vam començar doncs, escola especial, un retard important. Tot aquest temps ja ens portava el neuròleg de Sant Joan de Déu fins a que va acabar l'edat, va tenir l'edat de sortir de l'hospital. Es van repetir proves genètiques i metabòliques cap als 14-15 anys. Tampoc es va veure absolutament res, cap cosa que donés una mica de llum a quina era la problemàtica. Quan ja abandonem Sant Joan de Déu, doncs, primer vam passar pel Centre de Paràlisi Cerebral de Montjuïc una temporada, després vam anar a parar a l'Hospital de Sant Rafael. La veritat és que sí que encara es va continuar intentant trobar la causa, però és una mica que ja també ho vas deixant una mica de banda. Saps que tens un noi amb unes dificultats molt importants i et centres molt en el seu dia a dia i en tirar endavant i facilitar-li el màxim de benestar possible. En el seu cas era molt important el tema del llenguatge, perquè tenia, és un noi molt sociable, amb moltes ganes de comunicar i amb molta connexió amb tot el que passa al seu voltant. I del que estic especialment orgullosa és de com hem aconseguit doncs, que tingui una certa comunicació. Amb 4 paraules, uns quants pictogrames, 4 sons que volen dir 25 coses diferents, depenent del context, i uns quants gestos. I amb això, doncs, déu-n'hi-do les converses que arribem a poder mantenir. Això sí que em fa sentir una mica orgullosa. Però bé, de cara a lo que és el diagnòstic, encara vam fer un altre intent quan tenia 20 i tants anys. Vam anar al Parc Taulí de Sabadell perquè van pensar que potser podia ser una síndrome d'Angelman. Vam anar a veure una doctora especialitzada en la síndrome d'Angelman. Hi havia algunes característiques que ho podien recordar. I no, també les proves que se li van fer ho van descartar. I ja ens anaven portant a Sant Rafael, bàsicament per problemes de conducta, perquè clar, aquí sí que va ser tot molt complicat. L'adolescència va ser una bomba, tots els adolescents són una bomba, però el seu cas no va ser tampoc cap excepció, amb molta agressivitat, amb el no a tot, i bé, tot bastant complicat, com ja us podeu fer la idea. Bé, el tema de buscar la causa per nosaltres quedava com en segon terme. Fins que, o no semblava que fos tan important com després va acabar demostrant-se que era, perquè ara fa uns 5 anys, entre 4 i 5 anys, oi? Va començar, ell caminava força bé i amb força seguretat, però aquí va començar un deteriorament amb la manera de caminar molt espectacular, amb una inestabilitat tremenda, caminava separant molt els peus per buscar el seu equilibri, es va primar molt, un noi que fa 1,77 d'altura, pesava 47 quilos, tot era ja molt complicat. I va arribar amb una cadira de rodes, el taller ocupacional on anava feia por veure'l allà al mig caminant amb espais molt grans
i hi ha molta gent pel mig i vam optar per una cadira de rodes per evitar-li caigudes i alguna possible fractura. I aquí va ser ja quan la doctora, la neuròloga del CAP d'Horta, que és el nostre cap de referència, ens va enviar aquí al doctor Hernández Vara, que bé, ha estat la nostra salvació, perquè es va arribar a saber el diagnòstic. Molt bé. El doctor us explicarà molt millor. Sí, doncs, el doctor Hernández Vara. Quan tu vas conèixer el Carlos, no? Era un pacient que realment doncs, portava... Quants anys tenia el Carlos quan el vas conèixer? 34, 33, 34. Sí. No? Que portava doncs, molt de temps inicialment amb la recerca, no? D'un diagnòstic. És veritat que hi ha un moment que entenc doncs, que l'important era buscar el benestar millor pel teu fill, no? I que dius, bueno, doncs, no tinc un diagnòstic, però intentaré doncs, cuidar-lo el millor que pugui. I a tu, Patxi, què és el que et va fer pensar que realment havies d'aprofundir més en el diagnòstic i buscar la causa del que li estava passant al Carlos? Venia ja bueno, a una etiqueta que és com s'ha comentat abans, no? Carles Desastre, no? Paràlisi cerebral. No? I bueno, jo, quan vam cridar per venir a la consulta, ja només a aixecar-se i caminar, diu, esto no... no. Bueno, vam fer una mica de la seva història, no? Els vam donar compte doncs, el periplo que havien passat i bàsicament, bueno, que havia aquest empitjorament i, bueno, diu, nosaltres estàvem en una companya i diu, això doncs, no pinta que sigui aquest quadre, no? I, bueno, doncs, vam decidir ingressar-ho, però, bueno, doncs, replantejar-nos el diagnòstic i ahondar una mica més si podien arribar a un diagnòstic. Això també és molt important, que doncs, el cas vist ara no és el mateix que vist fa 30 anys, no? Que les eines diagnòstiques s'han doncs, ampliat moltes, hi ha molta més disponibilitat de fer estudis genètics molt més amplis. No? Bueno, ens vam replantejar i, bueno, i realment doncs, vam arribar a un diagnòstic. No? I com ho vau fer? Bueno, vam refer la història clínica, hi havia algun tres, no? Pues, tira de fil allà, no? Pues, l'augment de la bilirrubina, el quadre que... I bueno, vam intentar pues, etiquetar... Per un neurolet d'adult, que jo estic acostumat a veure malalts d'adults, pues, per mi és un repte, no? Perquè les malalties a la infantesa no són igual que les adultes. Vull dir que vam demanar també consell als neuropediatres, però nosaltres... ho enfoquem d'una altra manera. No? Els quadres que debuten a l'edat adulta, doncs les malalties són molt diferents de les que debuten a l'edat pediàtrica. No? En la qual nosaltres també tenim un desconeixement. No? La importància de treballar doncs, en equips multidisciplinaris, no? I tenim l'avantatge de tenir doncs, un equip de neuropediatria que podem consultar aquests casos, doncs, també ens va ajudar. No? I després, que després es parlarà, i en aquests casos també és molt important fer doncs, una transició, no? Perquè clar, quan va passar als 16 anys doncs, queda ja en terreny de ningú. De ningú i no hi ha una continuïtat assistencial, no? I bueno, també és una mica que les famílies doncs, també es desesperen, no? I bueno, doncs, vam presentar un diagnòstic i, bueno, i com que hi ha la possibilitat de, doncs, en funció de les característiques clíniques i com s'ha comportat al llarg de l'evolució, doncs es pot fer un estudi amb moltes malalties, però ja focalitzades en les que puguin donar aquests símptomes. No? I llavors ven arribar el diagnòstic. No? En la sort que no té un tractament específic, no? Però, vull dir, a la causa de la malaltia, però sí que es pot implementar un tractament dietètic i que l'ha millorat doncs, tots els paràmetres i almenys la malaltia s'ha estabilitzat. No? I això... Si ara estem en l'era de la medicina de la precisió, doncs també és molt important arribar a un diagnòstic de precisió. No? De fet, això és el que es va fer, no? O sigui, utilitzant una eina que fa uns anys, no? Que vau fer un exoma, no? Sí, sí. Que fa uns anys doncs, la deixàvem només per projectes de recerca, perquè era una tècnica cara i complicada. No? S'ha facilitat, s'ha embaratit també el seu cos, però s'ha facilitat el seu ús i la seva interpretació. I l'heu pogut utilitzar doncs, pel diagnòstic, en aquest cas del Carlos, i clarament doncs,
ha repercutit, suposo, a vosaltres, no? Com a família, sí, posar-li el cognom, el que tenia, no? Que és el que veu cercar des del primer moment. L'important, no? I també, és que doncs... ell ha millorat molt, torna a caminar com abans, em sembla un miracle pràcticament, perquè només amb la dieta, eliminant lactoses i galactoses, tot aquell deteriorament ha desaparegut i torna a caminar pràcticament com, o igual que caminava abans de començar aquest procés de deteriorament. Uh-huh. Això també s'ha engreixat, té més massa muscular, està més bé, més content, uh-huh, perquè es deu trobar millor. Clar, el problema amb aquest tipus de nois és que tampoc et poden verbalitzar. Doncs és que em fa mal aquí, és que em sento dèbil, és que no et poden verbalitzar res de tot això i tot ha de ser molt especulatiu. Però jo crec que ell sí que es deu sentir millor i ara estem en una fase que és una bassa d'oli comparat amb tots els inferns que hem anat passant al llarg de la seva vida. Mm. Està molt, molt bé. Aquest és un aspecte fonamental. Hem abandonat la cadira de rodes, ja no esperem que tardem molt a haver-la de tornar a fer servir o mai més. I l'altre aspecte és la tranquil·litat personal que et dona, perquè vulguis que no. A mi no és que m'hagi estat sempre preguntant constantment el per què ha passat això, però bueno, és una pregunta que se't va... Potser quan estava embarassada vaig fer alguna cosa que no tocava. Potser va passar alguna cosa en el moment del part que no va anar bé i no se'n van adonar. En fi, les especulacions mil que el dia que tens un diagnòstic respires i dius, bé, aquí sí que no teníem cap antecedent familiar que ens pogués donar cap pista de que podia passar això. Ha passat per una confluència de gens i... ja està, deixes d'especular i això és un aspecte molt important també per les famílies, que a més de la càrrega que tenim del dia a dia és una altra cosa que et va sempre estar allà. No? Clar. No, una mica el sentiment de culpabilitat, no? I sí, després també necessites una resposta. Sí. I és veritat que nosaltres, no, des del punt de vista de professionals, i crec que parlo en boca de tots, ens costa molt, no? De dir, no, és que això que et passa no té una causa, no sé la causa, perquè de tenir-la la té, òbviament, i sobretot en malalties minoritàries, no? O sigui, és un problema que ens trobem, doncs, a dia a dia, doncs, afortunadament, doncs, amb la recerca i els avenços, doncs, esperem que això passi menys vegades. Jo li volia preguntar al doctor Hernández, aquestes noves tecnologies, o sigui, en aquest cas la que es va utilitzar per arribar al diagnòstic del Carlos, però d'altres, quan ens les hem de plantejar d'utilitzar o en quins moments i en quines patologies? Bueno, la veritat que en l'experiència que hem tingut de casos sense diagnòstic, pues en aquestes noves eines, pues hem arribat a diagnòstics en un percentatge bastant elevat. No? Abans pues, només es feien estudis genètics de malalties que es coneixien, uh-huh, i ara pues, creuen una sèrie de símptomes o signes o evolutius i fas un estudi adreçat pues, en una mostra de sang, pues, podes mirar 3.000 malalties. No? I això pues, sí que ens facilita molt el diagnòstic. I després també és important, no?, que tot i que abans comentava la Cristina Mayol que des del 69, no?, que es va instaurar el programa de cribatge de malalties, no?, ha evolucionat actualment, si no recordo malament, són 24 malalties que es poden diagnosticar, en el concret la malaltia del Carlos encara no està inclosa, però bueno, hi ha alguna possibilitat? Doncs, que... Jo crec que sí, que és important, no?, en aquestes malalties metabòliques en les que... degut al defecte genètic, doncs, hi ha una sèrie de substàncies que s'acumulen de forma anòmala en la sang, una petita mostra de sang que es puguin detectar. Clar, sempre ens preguntem què hagués passat, no? Si s'hagués diagnosticat fa 30 anys. Doncs, no ho sé. El que sí que puc dir és que arribant al diagnòstic, la malaltia s'ha pogut estabilitzar i els paràmetres, en principi, que podrien ser... o fer mal al desenvolupament i al sistema nerviós central, que és una substància que s'acumula en la sang, del metabolisme dels açúcars, pues, han baixat i estan normals. Llavors, el que podria estar causant el dany neuronal, pues,
uno pot pensar que si es fa un diagnòstic molt precoç, la malaltia està, però igual el grau de discapacitat no hagués sigut el mateix. Ja és una mica ciència-ficció, sí, però bueno, sí. Tenint en compte que és un cas, jo no he viscut més casos d'aquest, afortunadament, però veient com ha evolucionat, doncs, intentar en aquests casos d'arribar a un diagnòstic de precisió, doncs, també et pot tenir eines, almenys de tractament, doncs, ser més precises i específiques per la malaltia. No? Bueno, doncs, no sé, no? Crec que és un bon testimoni de com no hem de perseverar, no? Hem de treballar i buscar un diagnòstic per poder oferir un tractament el més aviat possible. Després, important, la transició, que es tractarà a la segona taula, perquè és veritat, no? Que amb el Carlos, doncs, veu acabar arribant al diagnòstic perquè veu arribar a l'hospital, però haver-hi un període, doncs, que va empitjorar, sí. No? I això, doncs, amb un bon programa de transició com els que s'estan fent ara, doncs, és esperable que això no torni a passar, no? Sí, nosaltres aquí sí que tenim la sort que fan la transició i no hi ha un diagnòstic, doncs, encara hi ha comunicació, no? No, i després també, sí, i la importància, clarament, no, dels equips multidisciplinars amb les malalties minoritàries i la detecció precoç, no? Que seria interessant. Òbviament és impossible, no? Més de 7.000 malalties minoritàries, no totes es poden fer un diagnòstic precoç, però sí que potser amb aquelles amb les que el tractament, no? Si iniciar un tractament abans possible és clau, doncs potser és que hauríem de treballar tots, no? Des de la recerca, per buscar metodologies per poder fer un diagnòstic més senzill, però també, sobretot, doncs, per poder oferir una solució als pacients. Clar, només volia dir, és la importància de la recerca mèdica, que segur que ha pogut facilitar que això hagi pogut trobar-se, però també el sentir-se acollit per un equip, pel doctor Hernández, per la doctora Camprodon de malalties minoritàries, per la gestora, la Meritxell, que és la nostra gestora del cas. En fi, tot això et dona una tranquil·litat que saps sempre en tot moment a on acudir per qualsevol incidència, qualsevol canvi. Això també és molt important. I clarament, i amb el, no, amb el teu testimoni, jo quan et vaig conèixer l'altre dia també ho vaig pensar, o sigui, sentir el vostre testimoni ens dona, doncs, forces i ganes de que hem de continuar aquí lluitant i amb tots, no? Perquè tenim dificultats en molts punts, doncs, per millorar la vostra qualitat de vida dels pacients, sí. I dels familiars. I clarament. Suport nutricional també, la doctora Burgos, que també col·labora, sí. M'havia descuidat. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Agnès, i moltíssimes gràcies, Patxi. Has de marxar o...? Sí. Agnès, sí. Queda't a la taula, sisplau. Passem a la segona part. Hem vist un testimoni de com costa o pot costar fer un diagnòstic. I ara veurem un testimoni de la mà del Xavier Godoy, que és un pacient de fibrosi quística, com us deia abans, i de la doctora Garnett, que és la coordinadora de la unitat de fibrosi quística de nens de l'hospital, de com els avenços amb el tractament, doncs, repercuteixen directament amb la millora i amb la qualitat de vida dels pacients. Quan vulguis, Sílvia, sisplau. Moltes gràcies. En tens una xerrada al faristol? Sí. No sé si és d'aquí o me voy allí. Lo que veas, no? Vale, igual, vale. Mejor igual aquí, lo que te sea más cómodo. Bueno, moltes gràcies, bon dia a tothom. A parlaré en argentí, per una millor comprensió. Vamos a hablar ahora entonces de otros aspectos, que es el diagnóstico y el tratamiento. Entonces, para que se entienda un poco de lo que vamos a hablar, yo por eso traigo unas diapositivas y tratar de ser un poquito más didáctica para que se entienda, ¿no? Recordar un primer concepto, que la fibrosis quística es una herencia autosómica recesiva. Como veis aquí, si hay cuatro genes, que no, esto no señala, señala la pared, pero... Claro, la pantalla. Pero es un poco... Vale, bueno, total, no, sí, importa que no se igual vea. Igual estás, ¿no? Más cómoda si te pones en el faristol, ¿no? O como quieras, ¿eh? Vale, mejor. Mira, mejor. Vamos, que no vamos mucho de tiempo.
Y entonces es recordar que si hay 4 genes, 2 del padre y 2 de la madre, tiene que haber un, para que se produzca esta enfermedad, tiene que haber uno alterado, tanto de la madre como del padre, si hay 4 genes, 4 combinaciones. Entonces, recordar que es el 25% de afectos de estos pacientes si se combinan los genes que están mutados. Un concepto que antes se mencionaba, por lo tanto, acá no hay culpabilidad, ¿no?, en estas enfermedades. Nadie sabe, generalmente no hay ningún antecedente en la familia porque es una herencia autosómica recesiva. O sea, nuevo concepto que no hay... Sí, lo que pasa... No hay... está bien, gracias, perdón. No hay culpabilidad, ¿no es cierto? El segundo concepto que quiero recalcar, este gen cuando está mutado es el responsable de producir una proteína que actúa a nivel, sobre todo, respiratorio, produciendo como un canal del cloro. Aquí se abriría este canal y todo funcionaría perfectamente y el moco, las secreciones que se producen están bien, están fluidas. En cambio, en la fibrosis quística este canal está cerrado, no se abre porque la proteína está mutada y por lo tanto entonces todas las secreciones, como ven en el lado izquierdo de la diapositiva, está todo espeso, estos pelitos, estos cilios no pueden actuar y por lo tanto se queda este moco espeso, empiezan las secreciones y ahí desencadena toda la fisiopatología de la enfermedad. Donde haya estas células va a haber la expresión de esta proteína, va a haber una función de este canal y por lo tanto si está alterado entonces los síntomas. Recalcar que sobre todo los síntomas respiratorios, que son infección que lleva a una insuficiencia respiratoria con bronquiectasias de forma irreversible, sobre todo también el páncreas que está afectado en un 80%, no se pueden absorber las grasas ni las vitaminas, por lo tanto son chicos con diarreas crónicas y desnutridos, y esto es muy importante. Y después otra, el sudor, la glándula está alterada, produce un sudor salado y esto nos sirve no solamente para el diagnóstico, sino como veremos, para ver la eficacia de la proteína. Y por último, no escucho bien. Y por último, en los varones hay un alto porcentaje de infertilidad, no de esterilidad, de infertilidad, ya que también los conductos deferentes están ausentes. Pero mucho ha cambiado, y lo que íbamos, ¿no? Ha cambiado en esta enfermedad, en la sobrevida de estos pacientes, y es multifactorial. A modo de títulos, ¿por qué cambió todo esto? Bueno, uno de los factores, como vamos a hablar más tarde, es el tratamiento a la fisiopatología de la enfermedad, pero también, como se ha hablado antes, ¿no?, Cristina, sobre todo el cribaje neonatal, que es una metodología de la famosa prueba del talón, ¿no?, que se le miran dos sustancias y después, si están elevadas, se puede procede a un estudio genético y al test del sudor, como hablé posteriormente. En Cataluña fue pionera en la instauración del cribado neonatal para la fibrosis quística, es desde septiembre de 1999 y tenemos una incidencia de 1 en 7.100 de esta enfermedad. Otro de los pilares, como se habló, es el equipo multidisciplinario. Nuestra unidad está formada oficialmente desde el año 98. Ya llevamos un largo recorrido, 25 años, ¿no? Y fijaros, todo el equipo, que este sería el core, el más importante de la unidad, pero cada vez más importante también, a medida que estos pacientes cada vez pasan a la edad adulta, la interacción de que necesitamos todo este equipo multidisciplinario. Y por supuesto, hasta hace unos años, y que todavía sigue vigente, es el tratamiento por síntomas. Es decir, si tiene infecciones, les damos antibióticos. Perdón, esta es la cascada a la izquierda de la enfermedad. Todo empieza con el gen mutado, la proteína mutada, el problema que hay de las secreciones espesas y todo este círculo vicioso que llega a la fisiopatología, la destrucción total del órgano afectado. Y entonces, como les decía, si hay una inflamación, se trata con antiinflamatorios, es decir, si está obstruido, se trata con la fisioterapia y los broncodilatadores. Pero gracias a la recerca tan importante, tenemos hoy en día un panorama, una foto totalmente distinta de la enfermedad. No hay tiempo, no se asusten de esta diapositiva, simplemente gráfico, a manera de dibujito, está la célula aquí arriba, esta es una célula normal, donde está el núcleo y la proteína.
proteína, como ven, que es un canal, una puerta que abre y se cierra. Hay, el gen, si bien es el único que está afectado, hay diferentes formas de afectarse este gen, que se llaman mutaciones o variantes patogénicas. Acá la proteína, que tendría que estar aquí, no se sintetiza por una mutación determinada. Acá hay otra mutación en que no se pliega y no llega. Otras que tienen otras mutaciones que sí llega la proteína pero no se abre, otra de las mutaciones que se abre pero parcialmente, otro tipo de mutaciones en que hay muy escasa cantidad de proteína y por último hay otro tipo de mutaciones en el cual la vida media se degrada muy rápido esta proteína. ¿Por qué traigo a colación? Porque claro, esto es cada uno ahora, ¿no? Las diferentes clases, si no nos hacíamos bastante lío, hay diferentes clases y diferentes tipos de tratamiento. Es muy importante la 508 de él, se llama así, tienen nombres, números y letras, de acuerdo a su alteración, porque esta es la que va a tener la mayoría de los pacientes, esta alteración, ¿vale? Y entonces, claro, como les dije, va a tener distintas moléculas. Entonces entramos un poquito de lleno al tratamiento de la fisiopatología de esta enfermedad. Verán en muchos pacientes, padres o personas con fibrosis quística, sabrán, pero otros no, que tenemos ya varios medicamentos, acá está el nombre comercial, diferentes lugares de donde actúa, de donde corrige esta proteína y también diferentes combinaciones, ya que a veces una sola molécula no es suficiente. Por eso verán los nombres estos de potenciadores o esta serie de tratamientos combinados, como se llama, de correctores y potenciadores. Este es el único potenciador de que disponemos, Calideco, es muy potente, pero esta combinación Orcamin no es tan potente, no es tan eficaz y entonces se han identificado y realmente disponemos de desarrollado de segunda generación y ahora disponemos ya de una tercera generación, Caftrio, que son dos correctores y potenciadores. ¿Y cómo sabemos que eran potentes o más potentes o menos potentes? Estos son los nombres comerciales. Porque en cada enfermedad vamos a tener lo que se llama variables de eficacia. Y en fibrosis quística tenemos, si está afectado el pulmón, función pulmonar, tanto espirometría como otra técnica nueva que se llama índice de aclaramiento pulmonar, que el paciente presente crisis de infecciones o crisis respiratorias, o sea que necesita tratamiento y hospitalización, la famosa prueba del sudor, el índice de masa corporal debido a la desnutrición, calidad de vida de estos pacientes, que todos queremos tener una buena calidad de vida. Y ya vamos a hablar que desde hace, no lo ven acá, pero lo menciono, desde la primera publicación del año 2011, o sea, 12 años ya, llevamos de este largo recorrido. Y entonces vamos a mostrar tres diapositivas nada más muy rápidamente de ensayos clínicos, que no tenemos mucho tiempo, pero quiero que entiendan, esta diapositiva tiene hasta un valor sentimental para todo el equipo de fibrosis quística alrededor del mundo, porque es la primera vez que asistimos a que una molécula podría corregir la fisiopatología de esta enfermedad. No puedo dejar de explicarlo, ¿eh? Estas son las semanas, esto es la concentración de cloro, como yo le decía, el sudor salado, y este es el límite que es salado, y el 60 salado y se diagnostica la enfermedad, o que es bastante normal. Acá hay dos grupos, placebo y el de cuadradito celeste, que es medicación, y acá todos tenían un promedio más o menos de 100 de test del sudor. Arrancamos aquí el ensayo clínico, acá están los dos superpuestos, y cuando empiezan a dar o la medicación o el placebo en este ensayo clínico, fijaros que ya a los 15 días, por primera vez, como veíamos que este cloro en sudor, cómo baja, porque reabsorbía la proteína, empezaba a funcionar y se absorbía este cloro. En cambio, los que recibían placebo continuaban igual. Y no es solamente que era en esto, sino que se extendía. Uy, lo apagué. De la emoción, de la emoción que me produce estar. Ya, me he apagado, disculpen. Y que se mantenía en el tiempo, ¿no? Esto fue en el test del sudor y esto fue, ahora que ya entendéis bien el gráfico, en la parte de función pulmonar, pero al revés, ¿no? Se eleva la función pulmonar, la capacidad. Y el último ensayo, porque hay un montón de ensayos que le quiero presentar, es porque este ensayo se fue bajando las edades y se mejoró la eficacia. Y esta es la combinación de Caftrio en niños de 6 a 11 años. Y este trabajo es tan importante porque a partir de este trabajo se aprobó esta medicación en niños tan pequeños, ¿vale?
En el Blue Journal, recién editado, nosotros participamos con un importante número de pacientes, ¿no? Función pulmonar, fíjense esto, como baja es mejoría y como sube esto, que también es mejoría, fijaros la del test del sudor y fijaros la calidad de vida, cómo mejor estos pacientes, que después podemos hablar. Y para terminar, bueno, me faltan tres diapositivas, un caso pediátrico, porque tenemos, ¿no?, a Xavi, que es adulto. Este es un niño que, aunque no entendas nada, esto es un corte, una fotografía de un escáner, y verán que está todo con moco, que el moco es blanco y con realmente agujeros, ¿vale? Tenía una capacidad de vital, funcional muy deteriorada, estaba súper desnutrido, necesitaba oxígeno y una ventilación a domicilio, tenía una bacteria que se llama Pseudomona que le estaba destruyendo realmente el pulmón y lo pusimos en lista de trasplante. Y iniciamos el uso compasivo de este medicamento y este niño, bueno, esto es algo espectacular, su espirometría llega a un 73%, el índice de masa corporal 20, no tiene oxígeno, lo sacamos de lista de trasplante, no tiene más bacterias, es realmente conmovedor. Y fijaros esta imagen, donde está el moco, ¿no? Inclusive uno tiene que buscar, ¿no?, los agujeros, estas bronquiectasias, donde estaban. Entonces, gracias a eso tenemos todos estos medicamentos que le quiero mostrar en esta diapositiva, que cada mutación tiene el suyo, el medicamento. Pero lamentablemente estos medicamentos son para pacientes más o menos el porcentaje entre un 70 y un 75% de la población que tenemos, por ejemplo, nosotros en Cataluña. Hay un 25% de estos pacientes que no se pueden beneficiar porque tienen mutaciones tan poco frecuentes que la industria ni nadie realiza ensayos clínicos, porque a veces son dos o tres en el mundo, ¿no?, que tienen. Entonces, la última parte la vamos a dedicar. Estamos entrando en la medicina personalizada. ¿Qué es esto? Nosotros tenemos que usar células del paciente, podemos usar células del paciente a nivel, esto se llaman organoides intestinales o de las células nasales. Y esto es lo que estamos haciendo en el Instituto en la Medicina Genética con la recerca en fibrosis quística en el laboratorio, que utilizamos muestras de pacientes con, repito, alteraciones o mutaciones muy, muy poco frecuentes y viendo cómo, si la proteína mejora con los tratamientos que disponemos, que anteriormente les he comentado. Vamos probando las distintas moléculas. Es decir, vamos a hacer entonces un tratamiento a la carta, recordar anteriormente dónde está la mutación, dónde está la proteína mutada, todas estas moléculas que tenemos disponibles, ¿no? No importa la molécula, es la terapia génica que vamos en camino. Entonces, como siempre, agradecer, esta es la última diapositiva, agradecer al Instituto de Recerca El Valdebrón, la Fundación Privada Daniel Bravo, que nos ha hecho una donación muy importante hace varios años, que contamos con una unidad, con una organización pionera en Europa, a la Asociación de Padres, gracias a ellos hemos tenido el cribado neonatal, conseguido los medicamentos gratis, y a la Fundación Arcadi, que nos ayuda en recerca. Yo soy la punta del iceberg. Quiero agradecer a todo el equipo multidisciplinario de la unidad, las enfermeras son las más divertidas, como siempre, al grupo de medicina genética y de recerca de fibrosis quística, y bueno, y esta es la unidad, que pediatría tiene dos corredores, estos están enfermos juntos, pero no revueltos. Después se va a hablar de la transición, el doctor Moreno, y tenemos una parte de pediatría y una parte de adultos, con toda una serie de consultas que tienen disposición estos pacientes, todo, porque estos pacientes se quedan en la consulta. Somos nosotros todos los especialistas que vamos rotando, ¿no? Así que también es más divertida la parte de pediatría. Bueno, yo no me quiero extender más y pasamos al testimonio. Muchas gracias. Xavi, què tal? Com ho veus? Molt bones. No? Hola. El Xavi, a part de pacient, haig de dir que és bioquímic i treballa en un grup de recerca de la Facultat de Biologia. Efectivament. Per tant, no? Totes aquestes imatges, tot això, a part que, òbviament, desinteressat com a pacient, et sona millor. Com ho veus? Què t'ha suposat a tu? Vale, jo, en primer lloc, que per tema nervis i a més, si em permeteu, el parlaré en castellà, que és la meva llengua materna, que algunes S's em ballen sempre i a més. I bueno,
Pues lo que veo es que todo lo que ha dicho la doctora Garner, o prácticamente todo, pues soy yo. Ahí tenéis mi carta de presentación. Y las imágenes esas del TAC pues eran bastante bonitas en comparación a lo que yo he podido llegar a tener. Y bueno, yo soy un paciente afecto de fibrosis quística, que ahora mismo tengo 24 años, casi 25, que harán un par de mesecitos. Y que, bueno, pues mi historia se remonta al 1998, cuando yo nazco, que justo en ese año era un año previo a la aprobación del cribaje neonatal de fibrosis quística que logró la Asociación Catalana de Fibrosis Quística, con lo que mi diagnóstico fue un poco fortuito. Vino con un ingreso, un estado de salud muy delicado, que vivimos en Sant Joan de les Esplugues, y en ese momento, bueno, fue una situación delicada, la cual bien no sabían lo que me pasaba, y si bien la odisea del diagnóstico no fue similar a la vuestra, ni mucho menos, pues se pasó mal, por el tema de la desnutrición que hablábamos. Yo tengo una celiaquía, que también está por ahí presente, y todo esto complicaba mucho tanto la posibilidad de tratamiento en aquella época como de mejora. Poquito a poco, bueno, acabé saliendo del hospital después de cumplir mi primer año ingresado, y la infancia fue un tema de infección tras infección bacteriana, también por la bacteria que ha dicho la doctora Garner, Pseudomonas aeruginosa, que me sale a mí desde los 4 añitos, y sumado a eso, bueno, el gradiente de sintomatología y comorbilidad que hay en un paciente de fibrosis quística, que se da sobre todo a partir de la preadolescencia y adolescencia, 11, 12 años. A los 11, 12 años a mí me empiezan a aparecer pues las aspergilosis broncopulmonares alérgicas, esto que tiene un nombre tan raro, es que se te inflaman mucho los bronquios por una reacción alérgica a un hongo del ambiente, y eso lo que implica son tratamientos con dosis altas de corticoides. Me aparece mi primera micobacteria, que es otro tipo de patógeno que puede ser, que tiene unas características especiales y que puede hacer que la sintomatología sea un poco más complicada. Y empiezan a aparecer varios factores asociados a dosis altas de antibióticos, dosis altas de corticoides, la insuficiencia pancreática que puede generar la enfermedad, la hepatopatía y fibrosis hepática que puede generar la enfermedad, y todo este cóctel de ingredientes yo lo fui acumulando. A partir de los 19-20 años se me suma un nuevo factor, y es que empiezo a hacer una cosita que se llaman sangrados pulmonares, que puede parecer algo muy grave, pero bueno, es por deformación del tejido pulmonar, que empieza a haber sangrados hacia el bronquio, y a la hora de toser, que es algo que hacemos mucho los pacientes con fibrosis quística, el toser, por toda la mucosidad que tenemos, lo que haces es excretarlo hacia afuera. Y eso es un síntoma que, bueno, pues como paciente a veces, la primera vez al menos, asusta bastante. Después de varias intervenciones para cerrar esos vasos que sangraban y demás, yo ya estaba en un momento bastante delicado, con una espirometría forzada con unos valores bastante bajos, por debajo de 40, y con todo este cóctel de ingredientes sumado a que el doctor Álvarez, que yo con la doctora Garner no he tenido el lujo de compartir sala de visita, porque yo en infantil estoy en Sant Joan de Déu, yo fui directamente a la unidad de adultos. El doctor Álvarez me dijo: Xavi, tenemos que empezar a plantearnos derivar hacia la unidad de trasplante pulmonar, porque tu situación ahora mismo no es buena y no sabemos qué puede deparar. Esto es un precedente que, bueno, ya empieza a dar un poco de nerviosismo, aunque aquí en Vallebrón sé que el tema de los trasplantes se da perfectamente. Ya en una de las épocas posteriores a pandemia, creo que fue septiembre de 2020, viendo que yo ya tenía esos niveles de espirometría forzada tan bajos y que por suerte entraba dentro de ese 70% de pacientes que ha mencionado la doctora Garner, del tipo de mutaciones que tenía, me aprueban un tratamiento compasivo con Caftrio, la última combinación de moléculas que ha dicho la doctora Garner. Y bueno, aquí estamos. La doctora Garner ya ha mencionado que las bronquiectasias que se dan a nivel pulmonar o los posibles quistes o que no sé si es correcto decirlo así, pero las posibles degeneraciones de los órganos afectos por la enfermedad con 22-23 años no es fácil revertirlo, es imposible realmente, esa degeneración existe, pero yo al empezar a tomar Caftrio me estabilicé. La caída en picado que yo estaba haciendo y que más o menos todos podíamos intuir que acabaría en un trasplante pulmonar antes o después, se detuvo.
si bien a nivel de diabetes no ha habido un cambio significativo, la parte pulmonar cambió y cambió, os puedo asegurar, en 2 días. Fue la peor semana de mi vida, creo, porque de repente al empezar a tomar esas pastillas, toda la fisiología de mi organismo cambió y mi cuerpo dijo, ¿qué está pasando aquí? Fiebres altas, vómitos, unas excreciones exageradas y yo no sabía si era bueno seguir tomándome aquella medicación. Pero bueno, pasada una semana hicimos un control y los resultados fueron pues, los que ha mencionado la doctora. El test del sudor bajó de niveles que yo tenía 100 y pico de concentración por debajo de 40. La espirometría forzada me empezó a subir de 5 en 5 puntos tras cada visita. Ahora ya me he estabilizado en algo bajito, pero que no tiene ni mucho menos nada que ver con la anterior. Y eso me ha posibilitado pues, estar hoy aquí y estar a las puertas de un doctorado y poderle dedicar el tiempo que le tengo que dedicar. Así como resumen. Sí, sí. Porque, ¿desde cuándo está comercializado? Porque él entró como uso compasivo. Uh-huh. ¿Desde cuándo el acceso, si está de Acacio, sí, es sí, posible? Con los pacientes adultos, entiendo que antes, ¿no? Por claro, los estudios. Es que siempre en esta enfermedad se va bajando de sí. edad, ¿no? Pero desde el año 21, a desde finales 21. De vale. diciembre exactamente, vale. del 2021, uh-huh. Para 12 años mayores. Y después, gracias a ese trabajo, en diciembre del año pasado, vale, en España, se cuenta también financiado por la sanidad pública. ¿A partir pública. De los 4 meses? Bueno, el Calideco de los 4 vale, meses es claro, anterior, vale. el, sobre todo vale. el que da a más población, o sea, se van a beneficiar más pacientes con fibrosis quística, es de 6 a 11 años, es a partir de diciembre del año pasado. Entonces, que también, en unos años veremos ¿no? cómo la introducción exacto, precoz claro, ¿no? claro, de este claro. tratamiento va a cambiar y, exacto, y claramente... Porque, claro, ¿no? si a mí al tomarlo con 20 y pico años ya con degeneración concreta, con esas bronquiectasias irreversibles, daño hepático, pancreático y toda la claro, comorbilidad, sí, sí. porque el doctor Hernández Várez es el doctor mío, la doctora Burgos, que se ha mencionado, es mi doctora y les podría hacer un listado. Gracias mirando. A todo el hospital. Sí, sí, prácticamente. Sí, sí, sí. sí, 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 sí. Y de hecho, ¿no? mencionando los efectos secundarios, sí que es verdad que hay algunos pacientes que hacen reacciones de hipersensibilidad y aprovechando que está la asociación de pacientes y barriendo para casa, que sepáis que es posible desensibilizar a estos pacientes. O sea, es obvio que cualquier paciente, tratamiento, ¿no? no solo en vuestro caso, pero sino para patologías, en el que el tratamiento es indispensable, claro. Tenemos que intentar que el paciente lo reciba exacto. de cualquier manera. ¿No? Claro, en sí, este sí, caso sí, esto es importante tenerlo en cuenta, total. Porque ya tenemos algunos casos en el hospital y posiblemente pues, no sé, que no sean cosas anecdóticas, ¿no? ¿Qué pasa no, con estos seguro, tratamientos? Seguro, sí, sí, ¿qué pasa con estos tratamientos? Porque no es que se pueden suspender momentáneamente, pero después se pueden reiniciar claro. y hay que ver según cada caso individual, ¿no? Si ha bajado dosis alternas, claro. días alternos, no, en fin, o, pero siempre sí, hay esa posibilidad. Se introduce a dosis bajitas, claro, exacto, a veces exacto. con adyuvantes, con otros fármacos. Claro, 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 sí. claro. Muy bien. Que, entonces, no, Xavi tiene unas preguntas para la doctora Garner de la asociación. Él nos ha contado cómo ha cambiado su vida y que no es el único paciente, pero seguro que os surgen muchas dudas. Y tanto. ¿Qué le querías preguntar? Y también, Mar, si me permites, después de las preguntas, hacer una mención de dos por cosillas. Supuesto. También relacionado con lo que ha contado Cristina Mayor, que no lo sabía y al escucharlo, pues me haría gracia. Primero, doctora, el hecho, bueno, como ya hemos comentado, el... Aprovechando esta jornada y así podemos hacer un poco de reivindicación, yo empecé a tomar Caftrio, es uno de los tratamientos, con 20 y pico años y a mí me ha estabilizado, me ha ayudado. Hemos visto ¿no? esa gráfica de incremento de la esperanza de vida, como es un crecimiento exponencial gracias a todo el trabajo que se ha hecho por parte de asociaciones, equipos médicos y demás durante estos años. Pero yo le quería preguntar a usted como doctora pediátrica, ¿por qué es tan determinante que se pueda acceder a este tratamiento antes de los 11 años, o incluso antes, a partir de los 6, a partir de los 5? ¿Qué es lo que le cambia a un paciente con 5 o 6 años? Porque hemos visto además un caso pediátrico, ¿no? de una persona que está bastante
bastante delicada con respecto a iniciar el tratamiento en la adolescencia. O... Claro, claro. Sí, sí, por eso he puesto ese caso, ¿no? Porque, claro, es una enfermedad evolutiva, progresiva, irreversible. Entonces, es el concepto de que cuanto más temprano actuemos, más inicio, instauración precoz del tratamiento, vamos a poder evitar, primero, estos medicamentos, si bien no curan la enfermedad, lo que va a hacer va a enlentecer de tal manera la progresión de la enfermedad que, claro, altera totalmente la historia y natura de la enfermedad. Entonces, ya has visto, Calideco se puede dar desde los 4 meses, Caftrio se puede dar desde los 6 años, hoy por hoy, pero ya hay estudios, ¿no?, que se están realizando a partir de los 2 años. Incluso con el Calideco disponible, si a un niño tú lo tratas, no había tiempo ahora, pero lo menciono ahora, este páncreas que está afectado ya intraútero, que creíamos que era irreversible, se puede recuperar un porcentaje, por lo cual entonces estos niños no van a tener ese deterioro tan importante, cosa que nosotros creíamos, toda la comunidad, que era irreversible este daño. Y el pulmón, si bien, porque no está afectado ni bien nace, porque está dentro del útero y no hace la función de respirar, que hace en la vida, pero ni bien nace, se empieza ya a poner el mecanismo de deteriorarse. Imagínate tú, si podemos dar esa medicación muy precozmente, que podemos tratar de mantener estas funciones pulmonares normales, sin bronquiectasias, sin estas infecciones crónicas. Es decir, nos estamos enfrentando a una enfermedad totalmente distinta, que ya es una realidad, ¿no? O sea, ¿cuál va a ser el diagnóstico de fibrosis quística, ¿no? Porque va a tener hasta un test del sudor, claro, normal, ¿no? Posiblemente vamos a tener adultos con fibrosis quística. Exacto. Entonces, me sabe mal, Xavi, sé que tenías una pregunta para Cristina Mayol, seguramente no, se la puedes de hacer después, pero es muy interesante vuestros testimonios, vuestra experiencia. Sí, sí. Yo una sola frase, una sola frase de efectos adversos, que todavía no estamos, ni mucho menos, ¿no?, que ya frenando toda la enfermedad, porque como pediatras tenemos que estar muy, muy avesados del problema tan importante de ese a largo plazo, estas medicaciones y los efectos adversos. Eso es lo que quería decir. Sí, esa frase para complementarlo. Nos falta la experiencia, ¿no?, para ver qué es lo que pasa. Claro, no. Pues nada. Perdón, solo una frase para complementar, que sí, tengo que hacerla también como paciente. Por supuesto. Nada, el trabajo conjunto de asociaciones, sobre todo la Asociación Catalana de Fibrosis Quística y después, como ha dicho la doctora Garner, la Fundación Daniel Bravo, la Fundación Arcadi, como ante cualquier unidad que tiene un requerimiento para la mejora de los pacientes, se pica la puerta de estas entidades y siempre se ponen los máximos recursos para ello y asociado con lo que ha dicho Cristina Mayol, de estas unidades especializadas, creo que somos pioneros en todo esto y que es un modelo a seguir y que, bueno, muchas gracias Celestino Raya y toda esta gente por todo lo que ha hecho por nosotros. Muchísimas gracias. Y, bueno, pues muchas gracias a todos los testimonios. ¿Cómo se marcha? ¿Puedes hacerle la pregunta a Cristina? Sí, sí, vamos a preguntar. La tenemos aquí, ¿sí? O sea, que pon baixa y cerli. Vale. Bueno, muchísimas gracias. Damos paso a la última mesa, que es la mesa de transición, que va a coordinar el doctor Antonio Moreno, que es el jefe de pediatría y también del Servicio de Neurología Pediátrica y coordinador del programa de transición también. Los presentará a los participantes de la mesa. Muchas gracias a todas y a todos por estar aquí y después de esta mesa tan interesante va a pasar a esta segunda mesa redonda en la que, como ya se ha comentado, vamos a hablar de un tema que es... Ah, sí, perdón, mire, quitar la mascarilla. La tendré liada por aquí. Vale, vamos a hablar de un tema que es muy importante, ¿no?, para todos los pacientes con enfermedades crónicas, que es el de la transición de la edad
pediátrica a la edad adulta y queremos para ello, pues quiero agradecer mucho a nuestras dos pacientes adultas jóvenes representantes, a Nuria Gasein y a Irene Arenas, las dos con enfermedades crónicas minoritarias, que nos van a contar su experiencia, y también a Laura Núñez, que es enfermera de práctica avanzada de nefrología pediátrica, y a Creu René, que es también enfermera de práctica avanzada del equipo de transición, que representa las enfermeras de adultos, y un poco la acogida que se les hace a estos pacientes en el hospital. Bueno, un poco el esquema que vamos a hacer es que yo voy a presentar brevemente el programa de transición que estamos organizando en el hospital, y después pues ellas nos van a explicar su trabajo y toda su experiencia. Vale. Bueno, como decía, en el hospital en los últimos 2 años estamos organizando un programa de transición estructurado, aunque ya había muchas unidades, como las dos que están aquí representadas, en cuanto a los pacientes de nefrología pediátrica o de neuromuscular, por ejemplo, pues ya realizaban, tenían un programa de transición muy estructurado. Lo que pretendemos es pues organizar un programa que llegue a todo el hospital, a todos los pacientes, y que cada vez se aplique mejor, ¿no? Sabéis que el proceso de transición es un proceso planificado y estructurado para cambiar de un sistema de salud que está centrado en los niños y en la familia, a un sistema orientado al adulto, que es independiente, ¿no? Y esto tiene 3 etapas, una de preparación y capacitación del paciente pediátrico, y que la familia de alguna manera pues deje de asumir, siempre que sea posible, pues estos cuidados principales; la transferencia, que es el momento en el que se transfiere a los equipos de adultos; y la integración con total competencia en el servicio de adultos, ¿no? Y creemos que es muy importante poner el foco en que no en lo que hace años se hacía, que esto parecía que solo era una cosa de pediatras, sino que es una responsabilidad compartida del equipo pediátrico y el equipo de adultos, ¿no? Hemos un poco adaptado el modelo americano, que distingue estas 6 fases, ¿no? Y que en la fase de preparación para la transición pues tiene todas estas etapas de presentar el programa a los niños y niñas, en este caso cuando son más jovencitas, con 12 años, y a sus familias, el capacitarlos y prepararlos, el valorar que están preparados para dar el paso a la edad adulta y preparar esta transferencia, que es el momento en el que se traspasa a edad adulta. Y creemos que hay una última etapa súper importante, que es esta integración en los equipos de adultos, que en los que necesitan una consideración especial como adultos jóvenes que son durante unos años. Las características que queremos que tenga nuestro programa las he resumido aquí, ¿no? El que esté centrado primero en el niño, después en el adolescente y después en el adulto joven, que sea un proceso multidisciplinar en el que intervenimos muchos profesionales de diferentes disciplinas y también la familia. Tenemos que no solo pues hacer transición de nuestros pacientes que son de aquí y que los vamos a trasladar a los especialistas de adultos, sino también contar con los hospitales del territorio o los hospitales de otras comunidades, en los casos que tratamos pacientes como referencia o la atención primaria y los recursos del territorio. Y también una característica de nuestro hospital pues es que incorporamos también adolescentes, adultos jóvenes que vienen de otros hospitales pediátricos y continúan aquí su seguimiento, ¿no? Y también pretendemos ser muy inclusivos y que el programa pues incluya todos los pacientes que tienen enfermedades crónicas, desde aquellas que son más prevalentes a aquellas que son más raras, y de las que son un poquito más sencillas porque necesitan una atención pues solo de pocos profesionales y afectan a un órgano concreto, pues a las que
requieren pues realmente cuidados muy complejos por un equipo muy multidisciplinar. Para organizar esta transición, ¿no? Pues en los casos más simples corresponde hacerlo al equipo asistencial básico, pero en la mayoría de casos complicados que nos referimos aquí, pues es necesario un equipo multidisciplinar, que en el hospital, pues en muchas de las enfermedades ya existe este equipo multidisciplinar específico, pero en aquellos, para aquellos casos que no existe todavía este equipo, pues se ha formado un equipo especializado de transición, que después comentaré brevemente, para dar soporte a todos los pacientes que lo necesitan y dar un poco soporte a toda la organización del programa de transición, ¿no? Hemos hecho pues un protocolo teórico muy completo, hemos hecho unas hojas informativas para dar a conocer este programa de transición, ¿no? Que un poco pretende explicar qué ofrece este programa, desde un poco información sobre todo lo que supone para los adolescentes, ¿no? Pues el cambio a la edad adulta y con consejos para la salud, toda la información sobre su enfermedad y que cada vez se hagan más responsables de su autocuidado y también información sobre los recursos que pueden tener tanto los pacientes como las familias, recursos de soporte social y de ayuda por las asociaciones de pacientes, ¿no? También con información para los pacientes que vienen de fuera, ¿no? De otros hospitales y que sepan un poco cómo se tienen que mover por nuestro hospital. Hemos hecho también una página web que está accesible y en la que se puede consultar pues un poco toda la información del programa y las fichas informativas. Y también hemos organizado un sistema de recogida de todos estos pacientes para poder después evaluar esta experiencia, ¿no? Con un diseño en la historia clínica electrónica de una base de datos estructurada para poder recoger la información, ¿no? En el último año, desde que se ha organizado este proceso, que se ha iniciado en el año 2022, ya se han incluido en el proceso 385 pacientes, o sea que poco a poco vamos trabajando en ello. Y como os decía, se ha creado también un equipo, además de los equipos multidisciplinares, un equipo especializado de transición que tiene su oficina en la segunda planta del Hospital General, que está formado por un enfermero referente pediátrico, una enfermera referente de adultos, una psicóloga, una trabajadora social y una administrativa, ¿no? Que un poco pretende, por un lado, ser la puerta de entrada para aquellos pacientes que vienen de otros hospitales pediátricos y que se incorporan aquí a los equipos de adultos y, por otro lado, pues asesorar a los otros equipos y dar soporte a aquellos equipos multidisciplinares en los que todavía no tienen pues unas enfermeras especializadas. Han trabajado muchas personas en este protocolo que recojo aquí y pretendemos poco a poco pues ir implantando desde los equipos que ya trabajaban muy bien hasta los que tenían menos recursos, ir implantando todo este proceso en el hospital, ¿no? Y un poco pues simbolizar lo que con este parque tan bonito que tenemos ahora en la entrada del hospital infantil, ¿no? Pues un poco que el recorrido de estas pacientes con estas enfermedades crónicas, ¿no? Pues es un poco como abrirse al mundo, ¿no? y poder pues ser cada vez un poquito cada vez más normales. Y nada más, gracias. Vamos a... Bueno, pues entonces doy la palabra a Laura y creo, primero empezará Laura, ¿no? Uh-huh. Que van un poco a explicar pues, su experiencia, cómo trabajan y van a hablar con Irene y Nuria. Hola, buenos días. Primero pedir disculpas porque estoy un poquito afónica por un proceso alérgico. Yo os explicaré el proceso de transición propio que llevamos en nefrología pediátrica y que como nos funciona seguimos trabajando en él, pero sí que estamos
acorde con el transversal del hospital. ¿Cómo aparece este proceso de transición o de dónde surge la idea? En septiembre del año 2017 creamos en nuestra unidad una consulta propia de enfermería, con una enfermería especialista en nefrología pediátrica, y viendo que nuestros adolescentes tenían unas necesidades, y no podemos olvidar que la etapa de la adolescencia es una etapa de cambios, es una etapa de mala adhesión al tratamiento y por definición es la etapa de peor pronóstico, pues vimos que necesitábamos un programa, un protocolo de transición, con el objetivo de acompañar, ¿no?, a este adulto joven desde un mundo de cuidados tutelados, que es pediatría, pues a la realidad del mundo adulto. Nuestra función era capacitarlos, ¿no? Que fueran capaces, facilitándoles herramientas, de tener una autonomía propia para su cuidado. Creamos un proceso de transición que lo empezamos a poner en marcha a finales de diciembre del año 2017, un proceso dinámico, personalizado y por etapas. A nosotros no nos gustaba mucho poner franjas de edad, porque los números siempre es como algo más estático, pero sí que para poderlo definir hicimos como tres etapas, una que empezaba a los 12 años, de 12 a 14, otra de 14 a 16 y otra de 16 a 18. Esto significa que todos los pacientes con patología renal a los 12 empieza el proceso de transición, pues no. Sabemos que el paciente pluripatológico, ¿no?, inicia su enfermedad muchas veces en estadios muy tempranos de edad, y esto hace que haya una sobreprotección por parte de los padres, y esto hace también que la edad cronológica pues no coincida con la edad de madurez de este niño, por lo cual personalizamos este inicio de proceso de transición. Hay niños que empezamos antes y hay niños que empezamos más tarde. No voy a entrar en cada una de las etapas, pero vamos por objetivos adquiriendo pues conocimientos y autonomía, hasta que llegan a los 18, que la pregunta es, ¿cumplen 18 y pasan adultos? Pues tampoco. Nosotros siempre consensuamos con el equipo, trabajamos dentro de un equipo multidisciplinar, trabajamos nefrólogos, enfermera en práctica avanzada, trabajo social, psicólogos, y se consensua, ¿no?, con la familia, con el adolescente, y buscamos siempre una situación de equilibrio emocional y de la mejor situación física de este adolescente para hacer la transferencia a adultos. Como llevamos ya 5 años trabajando, también hemos aprendido un poco de nuestros errores, ¿no? Al principio nos centramos en el adolescente, era nuestro punto de fijación. Y con el tiempo nos dimos cuenta, hablando con los padres, que se nos había olvidado el otro binomio importante de la ecuación, que era la familia y el cuidador principal. Y yo recuerdo en una visita que me dijeron los padres, es que estamos en proceso de duelo, te has centrado tanto en el niño que estamos solos. Y vimos, ¿no?, que había que hacer como un doble trabajo. Un trabajo de acompañamiento, de empoderar a este adolescente, y un trabajo de enseñar a las familias a soltar, a que esta responsabilidad que está en ellos la puedan transmitir a los adolescentes y no se sientan mal, no se sientan como en segundo plano. Con todo ello, pues pusimos en marcha el proceso de transición, y la verdad que hace aproximadamente 6 meses creamos también comités de transición con el equipo de adultos. Como antes han dicho, la patología de adultos y la de pediatría difiere mucho, pero sí que es verdad que hemos hecho un trabajo conjunto y ahora hay más nefrólogos de adultos especializados en malaltías minoritarias y saben mucho más de la patología renal. Destacamos como dos puntos, es decir, nosotros transferimos todos los pacientes, es decir, separamos el paciente trasplantado que el paciente que no está trasplantado. Luego explico un poco por qué. El día que llega, el día de la primera visita a adultos, desde pediatría acompañamos a esta familia y a este adolescente a su primera visita, le acompaña el nefrólogo referente y la enfermera referente. Si no está trasplantado, hacemos un seguimiento post primera visita de 1 año telemático. Y hablamos directamente, yo hablo directamente con el nefrólogo. Normalmente, si el niño está estable, le pone una visita cada 3 meses y yo me cito una telemática coincidiendo con la analítica de este niño, ¿no?, y hablamos con el nefrólogo a ver cómo está. Si está todo bien, no hay ningún problema, y si ellos ven que hay algo que no está yendo bien, hablamos directamente el nefrólogo conmigo. Pasado 1 año, si todo está bien, cerramos el proceso de transición. Comento que es un poco diferente porque hace 1 año aproximadamente apareció el papel de la enfermera en práctica avanzada, la unidad de adultos de nefrología, pero que solamente lleva la parte del trasplante.
Entonces, la verdad que la comunicación es como más fluida. Es verdad que siempre que se puede, este adolescente conoce a esta enfermera referente antes del paso a adultos. Les acompañamos igualmente el nefrólogo referente y yo, y siempre que se puede, porque es verdad que adultos tienen un volumen de pacientes muchísimo mayor que el nuestro, que es lo que es, pues vamos allí y este proceso de transición dura como 3 meses, porque ya se encarga a esta persona referente de acompañar a este adolescente. Desde que pusimos en marcha nuestro proceso de transición, a finales de diciembre del 2017 hemos iniciado 150 procesos de transición, hemos terminado 45 procesos y en el año 2022 hicimos 24 primeras visitas a adultos. Sí que es verdad que estuvo cerrado como en los meses en los años de pandemia, porque no pasamos ningún adulto en ese tiempo porque hacían telemáticas y nosotros consideramos que siendo una de las etapas más complicadas, creíamos que necesitaba un seguimiento personalizado, no telemático. Por eso paralizamos nuestro proceso de transición y en el año 2022 es cuando hicimos muchas, 24. De pacientes trasplantados tenemos 0 pérdidas de injerto en todo este proceso de transición. Y luego veremos la experiencia que ellos tienen y cómo les ha ido en este proceso. Yo por mi parte... Molt bé. Jo intentaré, doncs, per no repetir una mica, no, el que han comentat els meus companys, doncs, explicar-vos una mica de, a part de recollir tots aquells pacients que necessiten fer aquest pas de transició on no hi ha una infermera referent del seu cas, doncs nosaltres, tant el Raül Calle, que és el meu company que porta la part aquesta més pediàtrica, com jo que porto la part més de pas adult, doncs intentem fer aquest acompanyament a aquestes noies, a aquests nois i a les seves famílies en aquest pas cap a adults. Com que una mica això no, ja s'ha comentat bastant, doncs també us explicaré, per fer la cosa, no, el tema una mica diferent, doncs que també rebem tots aquells pacients que, com ha dit el doctor Moreno, que venen d'altres centres quan fan la majoria d'edat i arriben al nostre hospital una mica a veure-les venir, no? A veure un hospital diferent. Alguns d'ells, molts, no han estat mai aquí, ni ells ni les famílies, i és una mica el que intentem és fer aquest acompanyament, no només de venir a un centre nou, sinó també doncs, d'ajudar-los a aquesta maduració que cada noi i cada noia doncs anirà fent durant un temps. Sempre els expliquem que és un procés que durarà el temps que necessitin, ho fem bastant personalitzat perquè cada noia, cada noi tenen unes característiques diferents i llavors cadascú necessitarà un acompanyament una mica diferent. També els pares necessiten aquest suport, no?, per fer aquest pas enrere, perquè aquests fills puguin fer aquest pas endavant i prendre aquest protagonisme i aquesta responsabilitat sobre la seva salut. I també voldria incidir doncs, que abans una de les mares que han estat parlant, no?, has comentat, és que ho has dit, m'ha agradat molt, que l'adolescència és una bomba. I és veritat, en major o menor mesura, no?, tots hem sigut adolescents i tots sabem doncs, que són uns canvis molt importants i a vegades uns canvis que xoques tant amb el teu entorn com amb els pares. I també hem de recordar que el fet de tenir una patologia crònica i a vegades complexa no t'eximeix del fet de ser un adolescent i que també tens el teu dret a ser una bomba, perquè realment és la manera com reafirmem i tothom reafirma la seva personalitat, no? Aquest creixement. No em vull allargar ja gaire més, només que tinguem en compte això, que són adolescents amb tots els problemes que pot tenir un adolescent, a part de la seva salut i de la seva vida en un entorn hospitalari o sanitari. I bé, sí, això, que és l'acompanyament aquest que trobo que és molt important. I ja està, no comentaria gran cosa més. Ara, bueno, les... Muy bien, muchas gracias Laura y Creu. Y bueno, vamos a empezar sí. con la parte más importante, ¿no?, de esta mesa redonda, que es ver la experiencia de nuestras pacientes. Laura. Bueno, yo pensaba presentaros, íbamos a hacer una presentación de ellas, que son las protagonistas, pero qué mejor presentación que os presentéis vosotras mismas. Sí, así es. ¿Empezar tú? ¿Empezo yo? Vale, no. Vale. Explicáis lo que quieres. Yo soy Nuria, porto el hospital desde que tenia un any de vida, ara tinc 20 anys, estic estudiant psicologia i bé,
el procés de transició va començar fa uns anys, on ja em van informar doncs, que quan complís uns anys hauria de passar a l'hospital d'adults, i al principi generava una mica de respecte, ja que no sabia, pensava que seria molt a l'aventura. A partir d'aquí van començar a explicar com seria i van començar a donar les eines i recursos perquè jo pogués ser dintre del que cabia en la meva malaltia, que és molt discapacitant, ser el més autònoma i independent respecte a ella. I a partir d'aquí, ara estic al procés de transició. Doncs res, ja em dic Irene i bueno, jo vaig començar aquí a l'hospital quan va tindre... Bueno, voy a hablar en castellano mejor. Yo empecé en el hospital cuando tenía unos 12 años, tuve que ingresar en UCI porque bueno, tuve una insuficiencia renal que fue bastante grave y bueno, a partir de eso tuve que bueno, recibir una serie de tratamientos que me hicieron derivar a la UCI y después ya pues después de UCI subí a planta a nefrología pediátrica con infantil y bueno, el proceso bastante bien, bueno, yo tuve, bueno, soy un poco cabezota, entonces tuve un cierto tiempo que no quise asimilar que yo tenía una cierta enfermedad muy grave y bueno, yo decía que para mí no era nada grave, yo no quise tomarme las pastillas que mi doctora me recetaba expresamente para yo no evolucionar en la enfermedad que tengo y luego para poder acceder, claro, a un trasplante. Es decir, yo estuve haciendo, creo que fueron hasta, bueno, empecé en enero aquí, ingresé en enero en UCI y después en diciembre de 2017 me operé, me hicieron un trasplante renal que me lo dio mi madre y bueno, lo que es el proceso desde que ingreso en UCI con una enfermedad muy grave, estando sedada y despertarme allí en UCI sin entender nada porque yo derivé desde el hospital de Tarrasa a Sabadell, de Sabadell aquí. Claro, yo me desperté en un ámbito que no conocía, no fue donde a mí me sedaron, entonces, bueno, ese despertar fue un poco complicado, pero bueno, después después con ayuda de Laura también pude aceptar que tengo una enfermedad bastante jodida, digamos de una manera, perdón por la falta. Y bueno, después ya una vez asimilado, ya dices, bueno, centremos cabeza, pastillas hay que tomarlas, porque sí, porque si no muchos ingresos, mucho, muy mal todo. Y después ya, una vez ya diálisis terminó, empecé a hacerme el trasplante, muy bien, unas semanas un poco mal, porque bueno, quieras o no, te acaban de meter un órgano que no es tuyo, tu cuerpo tiene que aceptar ese órgano. Y bueno, en mi caso fue bastante bien, sí que he tenido varios ingresos por infecciones, algo supuestamente normal cuando te trasplantas de un riñón o de un órgano. Y bueno, dentro de lo que cabe, pues ahora tengo 19 años y bueno, llevo 5 años, bueno, no sé si ha hecho 5 años ya de que estoy operada del trasplante de riñón. Y bueno, la verdad es que quiero agradecer mucho lo que es el proceso de transición con Laura, que desde el primer momento fue muy bien. A mi doctora también, que a eso no te apoya en todo y te ayuda a mejorar como persona. Y sobre todo también hablar del cambio a adultos, que para eso estamos aquí también. Y bueno, yo me costó asimilarlo un poco porque dice, ostras, de tantos años en un sitio con las mismas personas y después hacer ese cambio tan boom a la vida también choca. Ya nos has hecho la segunda pregunta que te íbamos a hacer, sí. Pero era un poco que cómo habíais vivido vosotros, bueno, pero... ¿no? Ese cambio de rol, este cambio de venir de unos cuidados paternalistas en el que vuestra familia, vuestros padres se encargaban de todo, ¿no? A ser vosotras mismas las que, bueno, tenéis que responsabilizaros de que el día a día es vuestro. ¿Cómo habéis vivido esos cambios, Núria? A mí, des de sempre, m'ha agradat molt saber tot el que em passava, perquè també així em sentia molt més autònoma jo, i els meus doctors doncs, m'han ajudat a que jo pogués ser el més autònoma possible. Llavors, el canvi va començar als 14 anys o així, que em van informar què aniria passant, llavors em van començar doncs, a donar les eines i recursos doncs, per jo poder ser autònoma amb el tema de pneumó i tot això, doncs poder ser el més autònoma possible. A partir d'aquí, fa mig any, un any, em van informar que ja passaria als adults. Vaig fer fa uns mesos la primera visita conjunta a infantil amb els metges adults i els metges d'infantil, on vam fer una visita normal amb tots un equip multidisciplinar,
I ara em queda fer la pròxima visita a l'Hospital d'Adults, on m'acompanyaran els metges infantils. Llavors el canvi ha sigut, no ha sigut un canvi tan dràstic com jo em pensava, ja que ha sigut un canvi progressiu. I bueno, el que comentàveu dels pares, deixar de banda els pares ser els que ho porten tot a ser més jo, crec que tant a ells com a mi ens ha sigut un canvi fàcil, ja que des de fa uns anys, que és un, com he dit, és un canvi progressiu, hem anat adaptant-nos al que ens venia. Llavors jo crec que la tranquil·litat que ells tenen al saber que jo sóc autònoma amb tot el tema de l'hospital els deixa tranquils, i a mi també em fa estar segura de que jo puc gestionar tot perfectament el tema de l'hospital. Bueno, yo me he adelantado más de la cuenta antes de hacer la pregunta, pero bueno, lo dicho, yo sí que sentí un poco de, no especificaría como miedo, sino como nostalgia, de decir, ostras, estás haciendo un cambio a una vida adulta, responsabilidades que ya tendrías que tener desde un principio una vez tienes una enfermedad como la que sufre Nuria o sufro yo. Entonces, aparte de que ya maduras de cierta manera en ese aspecto, porque te da un choque y dices, vale. Una vez pasada adultos, también es lo que explican Laura y Nuria, que hay que dejar esa cuerda, bueno, los padres, entre comillas, tienen que dejar esa cuerda de decir, te tienes que responsabilizar tú, porque el día de mañana no vamos a estar. Entonces, claro, si el día de mañana falta, ¿cómo te gestionas tú si has estado toda la vida que te gestionen tus padres? Entonces, es decir, soltar esa cuerda, no del todo obviamente, porque siguen siendo tus padres y se van a preocupar por ti, pero sí responsabilizarte, decir, vale, es mi momento, tengo que tomarme yo las medicaciones, tengo que asistir yo a las visitas sola y poder atender a tu doctora y saber lo que tienes. Yo creo que eso es lo más importante, de saber cuál es tu enfermedad y poder entender a tu doctora y decir, vale, Irene, pues pasa esto, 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 y estás así, así, así. Y puedes decir, vale, estoy bien, estoy mal, o depende, pero sí, ese, yo estoy muy de acuerdo con el tema del adulto y de la cuerda de los padres. Sí, sí. I bueno, eso. Molt bé, doncs la següent pregunta també l'heu anat responent una vegada, una miqueta, i seria doncs en el moment que us planteja doncs, que la situació està estable, a nivell emocionant també esteu bé i heu de fer aquest pas adults, doncs ja heu comentat, no?, que no heu sentit doncs una por o una preocupació important, però bueno, què pensàveu vosaltres esperar? Què pensàveu trobar en aquesta part més d'adults? I quins dubtes teníeu, quines preocupacions podíeu haver tingut, a part del que ja heu dit, doncs, que ha sigut una cosa progressiva, no?, que us ha funcionat molt bé i això. La meva principal por era anar a l'aventura, com el que ja s'oblidaven de tu, els teus doctors de tota la vida, els meus famosos anys que els coneixem, i era com, ja no sabran res de mi, i no és realment així. Hi ha molta comunicació entre ells i no et deixen com a l'aventura, sinó que t'acompanyen en tot el procediment. Llavors, aquesta era la meva por principal. A partir d'aquí, és que ha sigut tot com molt progressiu i no he notat un canvi tan dràstic. Sí, la comunicació és molt bona, però sí que la confiança no és la mateixa amb doctors que coneixes de tota la teva vida amb nous. Però això és una cosa que es forja al pas del temps. I això és. Bueno, en mi caso, cada mente es un mundo, cada pensamiento también es un mundo, y bueno, también estoy de acuerdo con Nuria, pero también quiero añadir el hecho de que te da nostalgia, vuelvo a repetir, el hecho de que ese cariño que coges con esos enfermeros, esos doctores, etcétera, que te acogen, y claro, si llevas tantos años, yo llevo menos, por ejemplo, que Nuria, pero ese, ¿sabes? Ese vínculo que creas, te da miedo no poder crearlo con adultos. Obviamente es distinto, volvemos a repetir, pasamos a una madurez diferente, pero tener ese vínculo paciente-doctora o paciente-enfermero o enfermera también es importante, porque si no eres capaz de poder comunicarte con esa doctora o esa enfermera, también el momento de la transición también es más distinto. Entonces, yo creo que ese era más mi decir, ¿cómo hago este vínculo con mi doctora nueva o mi enfermera nueva? Claro, es muy importante. Claro. Bueno. Sí, sí. Y un poco para terminar, ¿os habéis sentido acompañadas en este proceso de verdad?
Y una segunda, ya aprovechamos, o una tercera. ¿Qué acciones haríais de mejora? O sea, ¿qué nos propondríais para mejorar? Un poco como legado, ¿no? Para los adolescentes que están ahora en este proceso o van a iniciarlo. Yo, personalmente, sí me he sentido muy acompañada. Creo que la comunicación me ha sido excelente. Me he sentido partícipe desde hace años, ya. No desde ahora, sino desde hace años. Me he sentido partícipe de todas las mis cosas del hospital. Llavors, creo que eso ha acompañado a que fos molt més fàcil per mi donar aquest pas ara a passar a l'hospital d'adults. I com a coses a millorar, res, o sigui, crec que és el que han fet amb mi, que és molt bona comunicació el que ha hagut, molt bona comunicació, molt explicar quins serien els passos a dur a terme, i crec que això et dona seguretat, tant a tu mateixa com a pacient, com als pares, de deixar corda per ser tu qui ara gestiones tot. Bueno, en mi casa también me he sentido acompañada, me he sentido acogida también por adultos, pero sobre todo el proceso de acompañamiento. Me he sentido muy bien acompañada de mi enfermera, de mi doctora, también de mi psicóloga. Entonces, que eso no todo es un conjunto. Y hablando de mejora, yo creo que no mejoraría nada, bajo mi punto de vista, porque es lo que digo, me he sentido acompañada en todo momento, me he sentido bien, acogida. Entonces, es lo que decimos, es un factor importante que te dejen tu espacio y digan, estamos contigo, pero es tu proceso, eres tú la que tiene que dar el paso y estar abierta a poder pasar a adultos, claro. Si te cierras y dices, no, me niego, pues sería un poco más complicado, pero sí, esto yo no cambiaría nada. Me fue muy bien. Muy bien. Bueno, muchísimas gracias a Nuria y a Irene, ¿no? Creo que uno de los mensajes más importantes que nos han dado es que es muy importante sentirse siempre bien acompañado, ¿no? Creo que esto es lo más importante al final, el trato humano y el acompañamiento. Y bueno, muchas gracias también a Creu y a Laura. Y bueno, pues vamos a acabar esta mesa redonda para ir acabando sin mucho retraso, ¿no? Y creo que ahora Mireia va a hacer la clausura. Muchas gracias. ¿Ella por dónde baja? Para mirar. Tú por aquí, cariño. Espera, a ver, ¿no? Solo daros de nuevo las gracias a todos los que habéis venido, todos los compañeros. Tenemos que Nuria baje. A tots els companys de l'hospital i sobretot a tots els pacients i representants d'associacions que esteu aquí a la sala i els que ens sentiu des de casa o des de la feina o d'on sigui. I també convidar-vos, espereu que hagueu disfrutat de la jornada igual que nosaltres, i convidar-vos a la de l'any que ve, que ens intentarem coordinar millor perquè són moltes, sabem que hi ha molts hospitals, fer moltes activitats, que a vegades és difícil pues anar a totes, no? I avui el que hem comentat, avui justament era la presentació al Parlament de tot el treball que vam fer amb la plataforma de minoritàries i que bueno, alguns no han pogut anar perquè estem aquí. Però bueno, moltes gràcies a tots, de veritat. La jornada és sobretot per les famílies i pels pacients i per les associacions i com ja heu vist que ara començarem una etapa de molta més col·laboració amb les associacions, doncs, evidentment tots junts decidirem l'any que ve de què parlem i com ho fem. Moltíssimes gràcies a tots i fins l'any que ve.